Bé, molt bon dia. Suposo que m'esteu sentint. Molt bon dia a tothom i benvinguts a aquesta jornada sobre els protocols d'assetjament a la feina, d'assetjament laboral. Donar-vos en primer lloc les gràcies per la vostra assistència i donar també les gràcies a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per col·laborar amb nosaltres en l'organització d'aquesta jornada i de donar-nos el suport logístic i tecnològic per poder fer-la de manera virtual. En primer lloc, deixeu-me que em presenti. Jo em dic Albert Imaz, sóc el cap del Servei de Prevenció, Salut Laboral i Polítiques Socials de la Direcció General de Funció Pública. La Direcció General de Funció Pública, a través de dues subdireccions, gestiona els protocols d'assetjament laboral. El protocol d'assetjament psicològic, del qual us en parlarem després del descans, el gestiona una subdirecció general, i el protocol d'assetjament sexual, del qual parlarem en primer lloc, el gestiona una altra subdirecció general. I entre les dues gestionem els protocols d'assetjament laboral. Fem una petita i breu introducció del per què estem aquí i de què parlarem avui. I voldria començar amb un concepte de l'Organització Mundial de la Salut, que és el concepte de salut ocupacional. La salut ocupacional és una activitat multidisciplinària que elabora i aplica mesures de prevenció per tenir cura de la salut de tots els treballadors i treballadores. I quan diem tenir cura de la salut, ens estem referint a les malalties, als accidents i tots aquells factors que puguin representar un risc per la vida, la salut i la seguretat de les persones quan estan en el seu lloc de treball. Per tant, la salut ocupacional pretén promoure i mantenir un benestar físic i mental de les persones que hi treballen, en aquella organització. En aquest context de salut ocupacional, l'existència de situacions d'assetjament sexual, de discriminació per raó de sexe, d'identitat sexual i també les d'assetjament psicològic i qualsevol altra discriminació a la feina, evidentment han de ser objecte de tolerància zero. I aquí han d'actuar totes les empreses i organitzacions que han de dotar-se de les eines necessàries per prevenir d'aquestes situacions i per afrontar-les quan es produeixen. Fruit d'aquesta tolerància zero, la Generalitat de Catalunya disposa de dos protocols, dels quals he parlat al principi. El protocol per a la prevenció, resolució de situacions d'assetjament laboral i altres discriminacions a la feina i el protocol per la prevenció i la resolució de situacions d'assetjament sexual i les discriminacions associades per raó de sexe, d'identitat sexual, etc. Avui us parlarem d'aquests dos protocols, cosa que estem fent a través d'aquestes jornades que primer van ser presencials i que ara necessàriament i per motius que tots coneixeu, han de ser en format virtual, estem fent des de l'any 2014. I cada any, almenys una sessió, un cop a l'any, fem aquestes jornades per difondre aquests dos protocols. Bé, us parlarem dels protocols, us parlarem dels procediments per posar-los en marxa, us parlarem també d'algunes dades, perquè tingueu una idea de com estan funcionant aquests protocols. I no vull acabar aquesta introducció sense un missatge que és molt important i que fem i que donem cada any, que és la necessitat que, a més de participar en aquesta jornada, vosaltres feu de transmissors, feu una tasca de difusió, perquè és necessari que tot el personal, que tots els treballadors i treballadores de la Generalitat sàpiguen
que existeixen aquests protocols i que si es troben en alguna situació que puguin considerar que és pròpia d'assetjament psicològic o d'assetjament sexual, tenen una eina per poder esbrinar si aquesta situació realment és d'assetjament i aplicar les mesures de prevenció i també les disciplinàries que permetin acabar amb aquestes situacions. Per tant, gràcies de nou per la vostra assistència en aquesta jornada que compartirem l'Alícia Dalmau, psicòloga, tècnica de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i col·laboradora habitual de la Direcció General de Funció Pública en la resolució de sol·licituds per assetjament psicològic. Ella us parlarà del protocol d'assetjament psicològic i jo us parlaré del protocol d'assetjament sexual. Per tant, començaríem amb el protocol d'assetjament sexual, que és el que ara jo us en parlaré. I projecto la presentació corresponent. Doncs esteu veient la presentació del protocol per la prevenció, la detecció i l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament sexual per raó de sexe, d'orientació sexual i o d'identitat sexual a l'Administració de la Generalitat de Catalunya. El més important, com deia abans, és destacar que aquest protocol existeix. És potser més desconegut que el protocol d'assetjament psicològic, com a mínim és menys utilitzat, tenim menys persones que l'utilitzen per denunciar aquestes situacions i, per tant, la primera idea que vull introduir és que aquest protocol existeix i, com us deia abans, us demanem que feu de difusors i de transmissors de l'existència d'aquest protocol, que té aquest nom tan llarg i que després us ensenyaré com podeu arribar a través d'Atri al protocol i també al procediment per fer la sol·licitud. Bé, fem una miqueta molt, molt breu d'història de com han anat evolucionant els protocols d'assetjament psicològic i sexual a la Generalitat. Tenim l'any 2003 un primer, i jo diria que molt senzillet, protocol de detecció i actuació en casos de mobbing. En aquella època se li deia amb aquest nom importat, amb aquest nom anglosaxó. Era un protocol molt senzillet i s'aplicava únicament als casos d'assetjament que en aquell moment se li deien de mobbing. L'any 2006 és quan s'aprova el primer protocol per la intervenció en casos de possible assetjament sexual en el lloc de treball. També un protocol molt, molt senzill. L'any 2009 s'aprova un protocol que unia amb dues situacions, la d'assetjament psicològic i la d'assetjament sexual, i estudiava, per tant, des del mateix protocol, aquestes dues situacions. I és actualment quan tenim els dos protocols. El protocol per la prevenció, detecció, actuació i resolució de situacions d'assetjament sexual per raó de sexe, d'orientació sexual i o d'identitat sexual. És un protocol nascut de la Mesa General de Negociació de l'Empleat Públic de l'Administració de la Generalitat i està aprovat per acord de govern. Per tant, tenim una eina aprovada per acord de govern que serveix per l'estudi d'aquestes situacions. I, per altra banda, tenim un protocol per la prevenció, la detecció, l'actuació i la resolució en situacions d'assetjament psicològic, laboral i altres discriminacions a la feina. Bé,
Per tant, ara començarem a parlar del protocol d'assetjament sexual. Com us deia, aprovat per la Mesa General de Negociació de l'Empleat Públic de l'Administració de la Generalitat de Catalunya el 30 de maig de 2014. I aquest acord, aquesta aprovació, és ratificada per un acord de govern del 4 d'agost de 2015. I posteriorment, això ho veurem en els dos protocols, s'elaboren uns instruments tècnics, una mica com, de quina manera es realitza l'estudi d'aquests casos. L'àmbit d'aplicació d'aquests protocols és tots els empleats i empleades públiques als quals se'ls pugui aplicar l'acord general sobre condicions de treball del personal de l'àmbit d'aplicació de la Mesa General que hem comentat abans, és a dir, tindríem aquí funcionaris i interins, i també el conveni col·lectiu únic de la Generalitat de Catalunya per al personal laboral. Per tant, aquest protocol abastaria a tot el personal funcionari, interí i laboral també, que està sota l'àmbit d'aplicació d'aquests acords i d'aquests convenis. Però també es pot aplicar els dos protocols a empreses externes o entre administracions. És a dir, que quan es dona una situació d'assetjament psicològic o sexual entre persones de la Generalitat de Catalunya i persones d'altres administracions o d'empreses privades que col·laboren, que treballen amb la Generalitat, aquest protocol també és d'aplicació. D'aquesta manera, s'intenta arribar a totes les situacions que es puguin donar d'assetjament en ambdós tipus de protocol. Parlarem dintre d'aquest protocol d'assetjament sexual de diversos conceptes. Parlarem d'assetjament sexual, parlarem d'assetjament per raó de sexe, parlarem d'assetjament per raó de l'orientació sexual i d'assetjament per raó de la identitat sexual. Tots aquests tipus d'assetjament tenen en comú que són comportaments no desitjats per part de la persona que els pateix. I això és molt important. És molt important que siguin comportaments no desitjats, perquè això és una mica la línia que ens marcarà l'existència d'aquest assetjament. Són comportaments que impliquen, lògicament, connotacions sexuals o de naturalesa sexual o sexista. No sempre, i això és un concepte que hem d'aclarir, perquè encara hi ha persones que poden considerar que l'assetjament sexual necessàriament ha d'incloure un contacte físic o una agressió física. I no és així. Simplement comentaris, expressions que continguin connotacions sexuals o de naturalesa sexual o sexista i que siguin no desitjats per la persona que els rep, són constitutius d'assetjament sexual. Després també ampliarem aquest concepte. I són comportaments que atenten contra la dignitat d'una persona i creen un entorn intimidatori, hostil, ofensiu, degradant o humiliant. La llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista, en el seu article 5.3, ens feia un desenvolupament del concepte de violència en l'àmbit laboral. I ens deia que consisteix en una violència física, sexual o psicològica que es pot produir en el centre de treball i durant la jornada laboral o fora d'aquest centre i d'aquest horari laboral si té relació amb la feina i que pot adoptar diferents tipologies. Aquesta llei ha estat modificada posteriorment per la llei 17/2020 que ens introdueix el concepte més ampli de violència masclista.
i ens diu que la violència masclista és una violació dels drets humans a través de la violència que s'exerceix contra les dones com a manifestació de la discriminació i de la situació de desigualtat en el marc d'un sistema de relacions de poder dels homes sobre les dones i que, produïda per mitjans físics, econòmics o psicològics, incloses les amenaces, les intimidacions i les coaccions, té com a resultat un patiment, un dany físic, sexual o psicològic, tant si es produeix en l'àmbit públic com en el privat. Per tant, aquesta llei de l'any 2020 ens està ampliant molt més aquell concepte que establia la llei 5/2008. Per tant, anem a definir una mica què és el que entenem per violència sexual. La violència sexual comprèn qualsevol acte que atempti contra la llibertat sexual i la dignitat personal de la dona, creant unes condicions o aprofitant-se d'un context que, directa o indirectament, imposi una pràctica sexual sense tenir el consentiment ni la voluntat de la dona, amb independència del vincle que hi hagi entre aquesta dona i l'agressor o agressors. Inclou l'accés corporal, la mutilació o el risc de patir-ho, els matrimonis forçats, el tràfic de dones amb finalitat d'explotació sexual, l'assetjament sexual i per raó de sexe, l'amenaça sexual i l'exhibició i observació, així com la imposició de qualsevol pràctica sexual, entre altres conductes. Per tant, estem davant de situacions que atenten contra la dignitat de la dona i que poden ser objecte d'estudi per part d'aquests protocols. Més concretament, pel que fa al nostre protocol, definim què és l'assetjament sexual i totes les conceptes que hem vist abans. L'assetjament sexual és qualsevol comportament verbal, no verbal o físic, i aquí torno una altra vegada a el que dèiem abans. Hem d'oblidar-nos, hem de desterrar aquella idea de que l'assetjament sexual ha d'incloure necessàriament algun tipus de contacte entre persona assetjadora i persona assetjada. No ha de ser així. De fet, molts dels casos que ens arriben per resoldre, per investigar, no contenen cap tipus de situació de contacte físic entre les persones. Moltes vegades, algunes vegades, són contactes verbals, són situacions d'assetjament verbal que tenen la característica de que no són desitjats per la persona que els rep. Per tant, com deia, l'assetjament sexual és qualsevol comportament verbal, no verbal o físic, evidentment també, no desitjat, que tingui un contingut sexual i que produeixi l'efecte d'atemptar contra la dignitat de la dona o crear-li un entorn intimidatori, hostil, degradant, humiliant, ofensiu o molest. I això que us acabo de dir és la definició que el mateix protocol ens diu del que és l'assetjament sexual. L'assetjament per raó de sexe seria aquell comportament no desitjat, en tots els casos parlem de comportaments no desitjats per la persona que els està rebent, relacionat amb el sexe d'una persona en ocasió de l'accés al treball remunerat, de la promoció en el lloc de treball, de l'ocupació o la formació que tingui com a propòsit o produeixi l'efecte d'atemptar contra la dignitat de les dones, de crear-los un entorn intimidatori, hostil, degradant, humiliant o ofensiu. Pel que fa a l'assetjament per raó de l'orientació sexual, seria qualsevol comportament verbal, no verbal o físic, no desitjat per la condició de gay, lesbiana, bisexual o transexual, tal com ho diu el protocol. L'assetjament per raó de la identitat sexual
seria, novament, qualsevol comportament verbal, no verbal, físic, que no sigui desitjat. Veieu que el principi de la definició és idèntica per totes aquestes situacions. Tractar la persona com si encara pertanyés al sexe anterior. Nomenar-la pel seu nom anterior. No permetre que utilitzi vestidors o serveis assignats a un determinat sexe i traslladar-la de lloc de treball sense que aquesta persona ho sol·liciti. Aquests serien exemples d'assetjament per raó de la identitat sexual. Per tant, i en resum, l'assetjament sexual i totes les seves variants, com hem vist ara mateix, seria un comportament no desitjat per part de qui el pateix. Seria un comportament que inclou connotacions sexuals o de naturalesa sexual o sexista. I seria un comportament que atempta contra la dignitat d'una persona i li crea un entorn intimidatori, hostil, ofensiu, degradant o humiliant. Aquestes serien les característiques més importants de les situacions que analitzem dintre del protocol d'assetjament sexual. Aquest assetjament pot tenir diverses variants. Podem estar davant d'un assetjament vertical descendent. Ara ja estem parlant d'un àmbit estrictament laboral. L'assetjament vertical descendent és aquell que es produiria per part d'una persona que té una superioritat, que té un estatus jeràrquic superior al de la persona presumptament assetjada. L'assetjador ocupa un nivell jeràrquic en l'organització més important, més alt que la persona assetjada. Tindríem també la possibilitat d'un assetjament en sentit contrari, l'assetjament vertical ascendent, en el qual és la persona que té un nivell jeràrquic inferior dintre de l'organització la que estaria assetjant sexualment una persona amb un nivell jeràrquic superior. I, finalment, tindríem l'assetjament horitzontal, que és aquell que es produeix entre dues persones que ocupen el mateix nivell o molt similar nivell dintre de l'organització. Totes aquestes conductes, tal com hem dit, es poden produir dintre del centre de treball i en horari laboral, però també poden produir-se fora i seran considerats assetjament sexual a la feina si aquestes conductes fora del centre de treball o fora de l'horari laboral estan relacionades amb la feina. Bé, fem un petit parèntesi, perquè ara que ja hem desenvolupat una mica els conceptes, dir-vos que podeu fer les vostres preguntes a través del xat. Sisplau, si teniu algun dubte, alguna consulta, alguna pregunta, utilitzeu el xat que l'aplicació Zoom posa a la nostra disposició. I bé, podeu dirigir aquesta pregunta, veureu que hi ha l'opció de dirigir-la a mi mateix, a l'Alícia Dalmau, en el cas de l'assetjament psicològic, i hi ha l'opció també de que ho pugui veure tothom, o només la persona al qual va dirigida. Jo crec que per facilitar les coses, si ens dirigiu les preguntes d'assetjament sexual a mi i d'assetjament psicològic a l'Alícia, serà més fàcil que puguem distingir sobre quin tema i a qui va dirigida aquesta pregunta. Tanquem parèntesi per continuar estudiant i analitzant les característiques de l'assetjament sexual. Hem de tenir en compte i hem de ser conscients de que tots, absolutament tots, podem ser víctimes d'assetjament sexual. Les situacions d'assetjament són més freqüents que no ens pensem. Jo diria que inclús més freqüents que el número de sol·licituds que ens arriben. I provoquen, en molts casos, efectes molt seriosos i greus sobre la salut,
física i emocional de les persones. Per tant, tots som corresponsables de la seva identificació en el nostre àmbit laboral. Respecte a aquest segon punt que us comentava, que les situacions són més freqüents que no ens pensem, ho lligo una mica amb allò que us deia abans. Encara hi ha moltes persones que pensen que l'assetjament sexual està relacionat amb un contacte o amb una agressió física. I això no és així. Probablement moltes situacions que podrien ser qualificades d'assetjament sexual no arriben mai a veure la llum, no arriben mai a ser denunciades i investigades per aquesta concepció, jo crec que antiga, de que l'assetjament sexual requereix un contacte o una agressió sexual. No és així. Els comportaments verbals també constitueixen un assetjament sexual quan no són desitjats per la persona que els pateix. Bé, entrant ja en el que és el nostre protocol, aquest protocol es basa en una sèrie de principis que teniu ara en la pantalla i veureu que està destacat en lletra vermella el principi de confidencialitat. Evidentment, el protocol d'assetjament psicològic es basa en l'absoluta confidencialitat de les persones i de les dades als quals es té accés a través de la sol·licitud, a través de la denúncia. Absoluta confidencialitat. Una de les causes que podria explicar que no tinguem massa sol·licituds podria ser la por o el temor de que aquesta situació, aquestes dades, la identitat de les persones pugui transcendir. Bé, aprofitem aquesta jornada per dir que tota la informació, totes les dades personals amb les quals es treballa en la investigació d'un cas d'assetjament sexual mitjançant el protocol són absolutament confidencials i ningú té coneixement de la identitat o de les situacions que s'han produït. Com us deia abans, al principi, en la introducció, tenim dues subdireccions generals dintre de funció pública que gestionen aquests protocols. En el cas del protocol d'assetjament sexual, és la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica i d'Inspecció General de Serveis de Personal la que gestiona aquest protocol. I és una altra subdirecció general, la de Relacions Sindicals i Polítiques Socials, a la qual jo pertanyo, qui dona un assessorament tècnic. Per tant, aquest protocol és cogestionat per dues subdireccions generals, que són les que reben les sol·licituds i impulsen i inicien la investigació, parlen amb les persones afectades, analitzen les proves documentals, entrevisten els testimonis, tot això ara ho veurem, i elaboren l'informe final. Però també altres unitats tenen competència i responsabilitat en l'estudi d'aquestes situacions. Concretament i lògicament, el departament on treballa la persona afectada, departament, organisme, etc., on treballa la persona afectada. I, evidentment, hi ha una competència i una responsabilitat de la Secretaria General o càrrec assimilat perquè és, en definitiva, el màxim responsable en matèria de personal. També la Direcció de Serveis, Serveis Territorials o Assimilats, perquè són també responsables del personal en el seu àmbit, les unitats de recursos humans, els serveis de prevenció de riscos laborals, que tenen una tasca en l'àmbit de la prevenció de riscos i del suport mèdic i psicològic d'aquella persona que ha estat víctima d'una situació d'assetjament i, per descomptat, la unitat directiva on s'ha produït aquella situació, la unitat directiva i els seus comandaments.
I, finalment, dir-vos que hi ha una sèrie d'òrgans de consulta i participació on es reuneix administració i també organitzacions sindicals amb representació a la Generalitat i que reben la informació i que poden intervenir en aquestes situacions d'assetjament laboral. Tenim els delegats i delegades de prevenció, que són delegats sindicals especialitzats en la prevenció de riscos laborals. Tenim els comitès de seguretat i salut, que són els òrgans de consulta i participació en matèria de prevenció de riscos laborals, formats per representants de l'administració i també de les organitzacions sindicals, i un òrgan on específicament s'informa d'aquest protocol i dels casos que s'investiguen, que és l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat, amb representació també de l'administració i dels sindicats representatius, i on es parla i s'informa d'aquests casos d'assetjament sexual. Sense anar més lluny, demà tenim una comissió de seguiment del protocol d'assetjament sexual. Bé, ja ficats en el protocol, anem a veure una mica com s'inicien aquestes actuacions, anem a veure una mica com funciona aquest protocol i aquesta investigació. Hi ha una sol·licitud d'intervenció, que durant molts anys la teníem en paper i que actualment és una sol·licitud telemàtica. Llavors, vaig a arriscar-me a compartir aquesta pantalla. Perquè pugueu veure aquest formulari. Bé, això de compartir pantalla de vegades és francament difícil. Volia ensenyar-vos simplement la pantalla amb el formulari telemàtic al qual podeu arribar a través d'Atri. Si entreu a Atri, les persones que tingueu accés a Atri, en Atri veureu que a la part de baix de la pantalla d'inici hi ha una franja de color negre amb lletres blanques on hi ha diversos enllaços. Dintre d'aquests enllaços n'hi ha un que posa assetjament laboral. I aquest enllaç us portaria a una pantalla primer on hi ha els dos protocols. Clicant sobre cada un d'ells, accediu al protocol corresponent, assetjament psicològic o assetjament sexual, i un cop entreu en assetjament sexual, podeu arribar al formulari de sol·licitud. És un circuit, un recorregut molt clar i molt fàcil d'arribar. Llavors, en aquest formulari es deixa les dades de la persona afectada i de la persona presumptament assetjadora i una sèrie de dades sobre el centre de treball, etc. Bé, qui pot presentar aquesta sol·licitud? La pot presentar només la persona afectada? No. Aquesta sol·licitud la pot presentar, evidentment, la persona afectada, però també la pot presentar una persona del seu entorn. Qualsevol persona del seu entorn podria presentar aquesta sol·licitud en el seu nom. També la pot presentar el Servei de Prevenció de Riscos Laborals. També la pot presentar la Unitat de Recursos Humans del departament o organisme on treballi aquella persona. També la pot presentar la unitat directiva afectada. Algun comandament de la unitat directiva afectada pot iniciar aquesta sol·licitud. La pot presentar el Comitè de Seguretat i Salut d'aquell departament o organisme. La poden presentar delegats de prevenció, aquells delegats especialitzats en prevenció de riscos laborals que comentàvem abans. La pot presentar qualsevol
representant dels treballadors, encara que no sigui delegat de prevenció. I inclús la podem presentar des de la subdirecció en la qual jo treballo, d'ofici, de manera presentant-la d'ofici sense necessitat de que ens ho demanin. Això sí, això sí. Sempre que la presenta algú que no és la persona afectada, aquesta persona ha de signar un consentiment informat. És a dir, no s'inicia cap investigació sense el coneixement i el consentiment de la persona afectada. Per tant, com veieu, hi ha un gran ventall de possibilitats per presentar una sol·licitud i l'únic requisit que es demana quan no ho presenta la persona afectada és que ens assigni un consentiment informat. Aquesta sol·licitud arriba a la subdirecció general, a les dues subdireccions generals competents en la investigació d'aquests casos, arriba de manera absolutament confidencial i queda registrada en un apartat absolutament protegit d'una eina que té la Generalitat de Catalunya, que és el tramitador genèric. Aquest tramitador genèric té uns àmbits, podríem dir, que són absolutament tancats i confidencials, i un d'ells seria aquest de l'assetjament sexual. Arriba a les subdireccions i les subdireccions es coordinen per iniciar aquesta investigació i, a més, d'una manera amb una gran celeritat, perquè entenem que aquests casos estan afectant sempre a la salut de la persona i també estan afectant, molt probablement, el clima laboral, a l'entorn laboral d'aquestes persones i, per tant, requereixen una solució molt ràpida. Iniciem aquesta investigació que inclou entrevistes primer a la persona afectada, a la persona presumptament assetjada. Aquestes entrevistes tradicionalment havien estat presencials, sempre eren presencials, degut a la situació de pandèmia que hem estat vivint i que estem vivint actualment, aquestes entrevistes ara mateix són telemàtiques, mitjançant l'eina habitual de comunicació telemàtica, que és el Microsoft Teams. Es convoca la persona, s'acorda una data i una hora i tenim una entrevista personal mitjançant aquesta eina. No es fan entrevistes telefòniques amb la persona afectada ni amb la persona presumptament assetjadora, ja que no es poden fer de manera presencial, almenys ha d'haver aquest contacte visual amb aquestes persones. S'entrevista, per tant, primer a la persona afectada i després a la persona presumptament assetjadora. Totes dues poden presentar testimonis que avalin la seva versió dels fets, versions que, com podeu entendre, habitualment són oposades. Poden presentar testimonis que avalin aquestes versions. Poden presentar documents, proves documentals, que d'alguna manera també donin recolzament a la seva història, al seu relat. I també aquesta investigació pot incloure la descripció dels llocs de treball, les funcions, l'organigrama, les baixes que aquella persona hagi pogut tenir en els darrers temps, qualsevol element que pugui ajudar a dilucidar amb la màxima fiabilitat possible què és el que ha passat i si realment hi ha un assetjament sexual en aquella situació que se'ns ha denunciat. Durant tot aquest procés, la persona afectada pot estar acompanyada, i de fet moltes vegades ho està, per un familiar proper, per una persona de la seva confiança dintre de l'entorn laboral, per un representant dels treballadors o per un delegat de prevenció, que
facin un acompanyament i un assessorament a aquella persona. Com deia, també podem consultar les baixes laborals, podem consultar si en aquella unitat hi ha hagut un moviment inusual de persones i també es pot visitar el centre de treball. Tot i que, com us deia, en els darrers mesos, en el darrer període de la pandèmia, hem hagut de recórrer a les eines telemàtiques per fer l'estudi d'aquestes situacions. Com us deia, hi ha una subdirecció, que és la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica i d'Inspecció General de Serveis de Personal, només el nom ja impressiona, que està assessorada per personal tècnic del Servei de Prevenció, Salut Laboral i Polítiques Socials, que som nosaltres, jo mateix, i tècnics, psicòlegs, especialistes en la matèria. També poden participar personal tècnic que tingui la especialitat d'ergonomia i psicosociologia aplicada dintre dels serveis de prevenció de cada departament i òrgans administratius o entitats que treballin en l'àmbit de la igualtat i la no discriminació. Com us deia, els instruments, en tot cas, sempre inclouen l'entrevista, testimonis, documents i qualsevol informació rellevant sobre el cas. I com us deia, hi ha un principi de celeritat per evitar els danys per la salut i els danys emocionals de les persones i, per tant, l'informe s'ha d'emetre en un termini màxim de 15 dies. És a dir, que aquestes entrevistes, aquestes proves documentals, aquests testimonis i tota la informació addicional que sigui necessària s'ha de recopilar, estudiar i analitzar i després plasmar-ho en un informe en un termini màxim de 15 dies. Per tant, veieu que hi ha aquí una feina important, intensa, a fer quan arriba una sol·licitud d'aquestes característiques. L'informe, aquest informe que acabarem elaborant conjuntament les dues subdireccions, el que ens dirà serà si es constata l'existència d'indicis d'assetjament, inclús es pot arribar a proposar l'adopció per part del departament o organisme de mesures cautelars o cautelaríssimes, i jo recordo algun cas en què s'ha fet així, mesures cautelaríssimes consistents, per exemple, en què aquella persona presumptament assetjadora no pugui accedir al centre de treball. Per tant, a part d'aquesta conclusió sobre si hi ha indicis o no hi ha indicis, en el cas que sí que hi hagi indicis, es pot arribar a proposar mesures cautelars o cautelaríssimes. L'informe també pot dir que no hi ha indicis d'assetjament i aleshores pot proposar altres tipus de mesures. Si estem davant d'un conflicte interpersonal, doncs mesures per abordar aquest conflicte, mesures en l'àmbit psicosocial per protegir emocionalment aquestes persones. Això ja depèn de la naturalesa de la situació davant de la qual ens trobem. Aquest informe conté, evidentment, una descripció dels fets, conté també la metodologia emprada, que és la que acabem d'explicar, inclou la valoració del cas, els resultats de la investigació i, si escau, la proposta de mesures cautelars. En aquells casos en els quals es detecti l'existència d'indicis d'assetjament, si aquella persona està de baixa o agafa la baixa, aquesta haurà de ser per contingència professional, per accident laboral. I en aquest sentit, les mútues ja tenen la indicació, la consigna, de que davant d'aquests casos, que lògicament la Direcció General de Funció Pública acredita el seu estudi, aquests casos han de ser considerats accident laboral i, per tant, en cas de baixa, ha de ser una baixa per contingència professional. Finalment, aquest informe, que té caràcter d'informació reservada,
arriba el secretari, secretària general del departament o organisme afectat. I és el secretari o secretària general qui comunica a les parts afectades, presumptament assetjadora i presumptament assetjada, el resultat d'aquesta investigació. En el cas que hi hagi indicis d'assetjament, el secretari o secretària general del departament o organisme haurà de vetllar per l'aplicació de les mesures cautelars o cautelaríssimes si és que s'han proposat. Haurà d'obrir un expedient disciplinari perquè s'ha produït una situació d'assetjament o bé obrir una informació reservada si així ho considera oportú. Si estem davant d'un conflicte interpersonal, haurà de dur a terme les actuacions necessàries per la resolució del conflicte, amb la intervenció de les unitats competents en la matèria, recursos humans, servei de prevenció de riscos laborals, etc. També podrà, en els casos que hi hagi un desistiment o manca d'objecte, és a dir, en els casos en què la investigació porti a la conclusió de que allà no s'ha produït cap tipus de situació punible, de cap tipus de situació disciplinària, podrà determinar l'arxiu de l'expedient. Haurà també de vetllar perquè allò que dèiem, la consideració d'accident laboral, doncs aquella persona obtingui ràpidament aquesta contingència professional. I notificarà la resolució a les parts afectades. I també notificarà a la Direcció General de Funció Pública aquest tancament de l'expedient, aquesta decisió sobre obrir o no expedient disciplinari, les mesures cautelaríssimes aplicades i el trasllat a les parts de les conclusions. Per tant, aquí hi ha un paper també molt important de l'òrgan que és màxim responsable de personal en els departaments i organismes. Amb aquest informe també s'informarà, es donarà trasllat als delegats de prevenció, al Comitè de Seguretat i Salut, que rebrà informació en cada una de les seves reunions, com a punt de l'ordre del dia fixa en les seves reunions. Tindrà informació sobre els casos, informació que permetrà als delegats de prevenció fer un seguiment de les actuacions. També s'informarà a l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat i també, dintre d'aquest òrgan paritari de polítiques d'igualtat, s'informarà a la comissió de seguiment del protocol d'assetjament sexual, que, com us deia, i casualment es reuneix demà, i allà donarem informació de manera confidencial i anònima. Evidentment, aquí no es parla de persones i d'identitats, sinó simplement de casos que s'han produït, i rebran aquesta informació. Aquesta comissió de seguiment està formada per un membre de cada organització sindical que té representació en aquest òrgan paritari. És una comissió que es reuneix com a mínim 2 cops a l'any i que rep informació i sol·licita informació sobre aquests casos, sol·licita la informació que consideri oportuna. Bé, aquí, ja que no he pogut compartir la pantalla, aquí teniu l'enllaç per poder arribar i una captura de la pàgina d'ATRI que us permet accedir al protocol. Si us fixeu en aquesta banda fosca, en la columna central teniu l'enllaç als protocols d'assetjament laboral i si cliqueu aquest enllaç als protocols d'assetjament laboral, automàticament us sortirà aquesta pàgina. La pàgina de l'assetjament laboral que inclou tots dos protocols.
El protocol per la prevenció, la detecció i l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament psicològic i altres discriminacions a la feina i el protocol d'assetjament sexual del qual hem estat parlant durant aquests minuts. Clicant sobre qualsevol dels dos enllaços, teniu accés al contingut d'aquests protocols, podeu llegir-los i analitzar-los i teniu també accés al formulari de sol·licitud. Per tant, és molt senzill accedir als protocols i al formulari de sol·licitud. Com us deia al principi de tota aquesta informació, sisplau, feu difusió, feu transmissió, perquè aquests protocols, sobretot el d'assetjament sexual, siguin ben coneguts per tot el personal de la Generalitat. Bé, aquesta seria una mica l'explicació del protocol d'assetjament sexual i ara jo sí que us demanaria que si teniu alguna pregunta, doncs la formulem a través del xat. Hi ha una qüestió que ens planteja un company d'un servei de prevenció que diu que, donat que específicament la llei parla de la dona, entenc que un home no pot rebre assetjament sexual. Sí, evidentment que pot rebre'l. De fet, nosaltres estem rebent sol·licituds de totes les tipologies. És a dir, estem rebent sol·licituds d'assetjament d'home a dona, però també d'home a home, de dona a home, i no recordo ara mateix entre dues dones. Això no recordo que tinguem cap cas. Però sí d'home a dona, de dona a home i entre homes. Aquests tres supòsits els hem rebut i els hem analitzat, evidentment, com a assetjament sexual. Vale. Hi ha algun comentari que no és ben bé una pregunta? Una correcció sobre la identitat de gènere? D'acord? Potser hem utilitzat algun terme una mica antic. Després tenim més comentaris. A veure, sí, demanen un aclariment sobre les empreses col·laboradores de la Generalitat de Catalunya. Bé, tots sabeu, tots i totes sabeu, que la Generalitat contracta empreses per multitud de serveis, des dels més habituals, com poden ser la neteja, la seguretat, la jardineria, serveis de consultoria, etcètera. La Generalitat contracta moltes empreses que l'ajuden a fer determinades tasques pròpies de l'activitat d'administració pública. És possible que es produeixi una situació d'assetjament sexual entre una persona de la Generalitat i una persona que treballi en una empresa externa. En els dos sentits, és a dir, que la persona assetjada pot ser personal de la Generalitat o pot ser personal d'una empresa externa. I la persona assetjadora pot ser també personal de la Generalitat o personal d'una empresa externa. En aquests casos, s'introdueix un concepte que està en la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, que és la coordinació d'activitats empresarials. I és un concepte que es basa simplement en que les empreses que comparteixen un centre de treball, un espai, aquestes empreses han de col·laborar i han de coordinar-se per garantir la seguretat i la salut dels seus treballadors. I l'activitat d'una empresa, si està treballant en el mateix espai físic que el personal de la Generalitat, de quina manera pot interferir o pot inclús provocar algun risc en el personal de la Generalitat i l'activitat que fa aquella unitat de la Generalitat, de quina manera podria arribar a afectar, a provocar algun risc en el personal de l'empresa externa. Per això existeix la coordinació d'activitats empresarials. En el cas dels protocols, els dos, aquesta coordinació d'activitats empresarials també s'aplica. I, per tant, quan ens trobem en una d'aquestes situacions
en el que la persona presumptament assetjadora o presumptament assetjada pertany a una empresa externa, el que cal és posar-se en contacte amb aquesta empresa, amb el seu servei de prevenció de riscos laborals, amb la seva unitat de recursos humans i dir-li, mira, ha passat això. I com que ha passat això, doncs hem de col·laborar i coordinar-nos per investigar i per resoldre aquesta situació. Això ha passat alguna vegada, tant en el cas del protocol d'assetjament sexual com en el cas del protocol d'assetjament psicològic. Per tant, crec que estem cobrint totes les possibilitats de resolució d'assetjament sexual dintre de l'àmbit de la Generalitat, però també amb l'àmbit de les empreses que hi col·laboren. Evidentment, aquesta empresa, aquesta coordinació, les dues parts s'han de posar d'acord. És a dir, és possible que la Generalitat apliqui el seu protocol i faci la seva investigació i després l'empresa també apliqui el seu protocol i també faci la seva investigació. O bé, es pot acordar que totes dues entitats col·laborin en una mateixa investigació. Això ja depèn de cada circumstància, de cada cas, de cada empresa, etc. Però el cas és que, d'una manera o altra, es col·labori i es coordini l'actuació en aquests casos. Bé, continuem amb les consultes. Quin vincle teniu amb el Departament d'Igualtat, tenint en compte la nova distribució competencial? Bé, el vincle que tenim és a través de l'òrgan que us comentava, que és l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat. Aquest òrgan, ara, abans, la representació que teníem era de l'Institut Català de les Dones, i ara el Departament d'Igualtat i Feminismes ha designat altres representants que s'integren en l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat i col·laboren en totes les tasques, en totes les feines, en totes les activitats relacionades amb la igualtat, relacionades amb el protocol i amb qualsevol altre tema que tingui a veure amb aquestes activitats del protocol i totes les polítiques que des de la Direcció General de Funció Pública es porten a terme en aquest àmbit. Una altra consulta que ens diu que les dades són confidencials, però la persona denunciada coneix qui l'ha denunciat i això fa que moltes víctimes no vulguin denunciar. Evidentment, la persona denunciada coneix qui l'ha denunciat. Sí. Per què? Perquè té un dret a defensar-se. És a dir, aquí investiguem i analitzem situacions, però hem de respectar els drets. La persona denunciada té dret a defensar-se. I aquí sí que vull introduir un concepte molt important, que és el concepte de la inversió de la càrrega de la prova. Com sabeu, en tota matèria de violència masclista, de temes d'igualtat, d'assetjament, en aquests casos hi ha el que s'anomena la inversió de la càrrega de la prova. És a dir, la persona presumptament assetjadora no és innocent fins que es demostri el contrari. Aquí es dona el supòsit oposat. Aquella persona ha de demostrar la seva innocència. No és la víctima qui ha de demostrar que aquella persona és assetjadora, sinó que és la persona assetjadora qui ha de demostrar que no ho és. I això és molt important a l'hora de fer la investigació. Perquè tota la càrrega recau en la persona assetjadora. Evidentment, el paper de la persona assetjada és molt important perquè ens ha d'aportar tota la informació i proves que consideri oportunes. Però després, aquestes proves i aquesta informació, la persona assetjadora és qui haurà de rebatre-la amb els mitjans que consideri oportuns perquè tenim aquí una inversió de càrrega de prova i, per tant, aquella persona serà assetjadora mentre no demostri el contrari. Però, evidentment, tot i així,
la persona té uns drets i sí, coneixerà quina és la persona que l'ha denunciat. En tot cas, correspon a la Generalitat i a les diferents unitats competents defensar aquesta persona, defensar-la. I per això, com comentava abans, hi ha la possibilitat de mesures cautelars, mesures cautelaríssimes amb caràcter urgent per protegir aquesta persona. Pregunta un altre company de prevenció si sense el consentiment informat en un presumpte cas d'assetjaments sexuals, quines serien les mesures? Bé, quan no hi ha el consentiment, no es produeix la investigació tal com l'hem desenvolupat al llarg d'aquests minuts. Però sí que hi ha un contacte amb el departament o organisme afectat per tal que des del Servei de Prevenció de Riscos Laborals, des de la Unitat de Recursos Humans, des de la pròpia unitat directiva on s'ha produït el cas, s'adoptin totes les mesures necessàries per abordar aquella situació. He de dir que el primer que s'intenta és obtenir aquest consentiment. Però arribats a la situació en què aquest consentiment no existeix, aleshores han de ser una sèrie d'unitats competents del propi departament organisme les que actuïn i facin les actuacions necessàries. Suport psicològic, suport mèdic, avaluació de riscos psicosocials, mesures cautelars que es puguin adoptar des de la Secretaria General, etc. Tenim una pregunta també que diu si la sol·licitud la fa altra persona, cal el consentiment de la persona afectada? La resposta és sí, com ja hem explicat. Qui ha de fer el trasllat de l'informe als delegats de prevenció i al Comitè de Seguretat i Salut? Bé, el trasllat de l'informe no el fa ningú, perquè, com us he dit, és una informació reservada i aquest informe no es trasllada. El que es trasllada és un formulari que conté una informació sobre les conclusions. Un formulari que diu si hi ha hagut indicis d'assetjament o si no hi ha hagut indicis d'assetjament. I aquest formulari es trasllada des de la Secretaria General o òrgan assimilat del departament afectat als delegats de prevenció i al Comitè de Seguretat i Salut. Però no és l'informe pel seu caràcter d'informació reservada. Una altra pregunta. Has dit que es poden accedir persones de fora de la Generalitat? Sí. Sí, sempre que tinguin algun vincle amb la Generalitat. És a dir, una persona que estigui treballant en alguna empresa, que estigui col·laborant en alguna tasca en la Generalitat i sigui víctima o assetjador dintre del marc d'aquest protocol. Tenim també aquí una altra pregunta que diu si som consorci i no tenim accés a ATRI, ens podem acollir a aquest protocol? Bé, si sou un consorci, el primer que heu de fer és mirar si esteu dintre de l'àmbit d'aquelles meses i d'aquell conveni que hem esmentat al principi. En l'àmbit de la Mesa General de Negociació, pels funcionaris i interins, i del 6è conveni únic de personal laboral. Si esteu dintre d'aquest àmbit, podeu acollir-vos al protocol. El més habitual és que els consorcis no estiguin dintre d'aquest àmbit d'aplicació i aleshores haurien de tenir el seu propi protocol, igual que tenen el seu servei de prevenció i tenen els seus òrgans de consulta i participació. Els consorcis habitualment no estan dintre de l'àmbit d'aplicació d'aquest protocol. Haurien d'elaborar el seu propi protocol, que pot ser aquest mateix. Només han de comunicar a la Direcció General de Funció Pública que s'acullen a la utilització d'aquest protocol i ja està. Però haurien d'analitzar i investigar aquests casos amb els seus propis mitjans. Una altra pregunta diu que els laborals que formen part d'un ens públic i no tenen accés a ATRI, quina via haurien d'utilitzar?
Torno una mica a dir el mateix. El primer que cal és saber si estem dintre de l'àmbit d'aplicació del protocol. I l'àmbit d'aplicació del protocol és la mesa general de l'empleat públic i el 6è conveni únic de personal laboral de la Generalitat de Catalunya. Si no estem aquí dins, és que estem treballant en un ens del sector públic que hauria de tenir el seu propi protocol o acollir-se a aquest, però gestionar-lo amb mitjans propis. Tenim una altra participació que ens felicita per l'esforç. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I una pregunta molt interessant. La inversió de la càrrega de la prova també s'aplica als assetjaments psicològics? No. L'assetjament psicològic no té inversió de la càrrega de la prova perquè no és considerada una situació de violència masclista. Aquelles que tenen la consideració de violència masclista s'aplica la inversió de la càrrega de la prova. L'assetjament psicològic avui dia no té aquesta consideració i, per tant, hi ha un procediment d'investigació en el qual amb dues parts aporten el seu testimoni, aporten les seves proves documentals, aporten aquelles persones que creuen que amb la seva declaració poden avalar la seva versió dels fets, però no hi ha inversió de la càrrega de la prova. I, finalment, tenim aquí una aportació que ens diu que sí, estem dintre del 6è conveni laboral. Bé, si esteu dintre del 6è conveni laboral i no teniu accés a ATRI, podeu contactar amb nosaltres i us facilitaríem l'enllaç o us facilitaríem els formularis per poder fer la sol·licitud. Cap problema en aquest sentit. Vale. I després tenim comentaris que redunden en aquest fet, no? De trobar-se dintre del 6è conveni laboral. Si estan dintre del 6è conveni, estarien dintre de l'àmbit d'aplicació del protocol i si no tenen accés a ATRI, ens ho poden demanar per correu electrònic, balisa, i nosaltres els hi fem arribar els formularis o l'enllaç perquè puguin fer aquesta tramitació. No hi ha absolutament cap problema. I pel que veig, no tenim més preguntes ni més observacions. Sí, hi ha un altre comentari aquí que ja s'ha donat resposta. Si també incluïm aquí les situacions d'assetjament d'home a dona i altres sentits de gènere. Sí, ja he comentat que, de fet, hem rebut i hem analitzat tot tipus de situacions. Jo recordo haver investigat casos d'assetjament home a home, dona a home i més d'un, i home a dona també, evidentment, uns quants. No es fa cap tipus de distinció. Vull dir, és un cas de presumpte assetjament sexual i s'investiga tots ells exactament de la mateixa manera. Bé, si no hi ha més preguntes, vaig al chat. Veig que no hi ha més dubtes, més preguntes, més comentaris. Per tant, el que faríem seria donar per finalitzada l'exposició de l'assetjament sexual. Faríem, tal com està previst al programa, un descans de 30 minuts i tornaríem per parlar de l'assetjament psicològic i després donaríem unes dades també sobre aquest assetjament. També crec que és força interessant la ponència de l'Alícia sobre l'assetjament psicològic, que és un protocol molt més utilitzat que el protocol d'assetjament sexual. Un comentari final sobre el protocol d'assetjament sexual. Aquí s'ha dit, hi ha hagut una pregunta, sobre si el fet que la persona denunciada conegui la identitat de la persona denunciant pot fer que hi hagi reticències o que hi hagi una certa por
a presentar la sol·licitud. Evidentment, aquesta por existeix i és una de les causes de que tinguem tan poques sol·licituds. Penseu que fins a l'any 2019 teníem unes 5 sol·licituds anuals. L'any 2020 és un any, com tothom podreu entendre, un any especial, perquè el confinament que es va viure en molts col·lectius de la Generalitat doncs va fer que es presentessin molt pocs casos, perquè el treball presencial durant uns mesos pràcticament no va existir i després va existir, però només amb el personal que es considerava essencial. Per tant, durant l'any 2020, aquestes 5 sol·licituds es van veure reduïdes. Només en vam tenir 3. I l'any 2021, tot i que ja hi ha una presencialitat en el lloc de treball més important, especialment passat l'estiu, el número de casos també ha sigut inferior. També hem tingut només 3 sol·licituds. Per què tan poques? Bé, primer perquè segurament moltes persones desconeixen l'existència d'aquest protocol i per això us he dit i us he insistit en que feu de transmissors i de missatgers de l'existència del protocol i de lo fàcil que és accedir-hi a través d'Atri i, si no, facilitem l'accés per alguna altra via, perquè hi ha aquesta por i també un fet cultural d'una certa vergonya, inclús d'un cert sentiment de culpabilitat per part d'algunes persones que consideren que poden ser elles les que han provocat aquesta situació, aquesta manera de pensar que és absolutament errònia, no és així. I jo diria que perquè encara moltes persones, per una qüestió cultural, per l'educació que han rebut, per unes creences, consideren el que dèiem també al principi, que l'assetjament sexual és una cosa on ha d'intervenir la violència, el contacte físic, l'agressió, i que consideren que una expressió verbal reiterada no constitueix un assetjament sexual. I, per tant, això no el consideren assetjament, no el denuncien, i jo diria que inclús el disculpen. Jo recordo un cas que vam analitzar ja fa temps, en el qual la principal testimoni d'un assetjador, que era un home, la seva principal testimoni, la testimoni que el va defensar aferrissadament, era una dona. Ens va sobtar que aquella dona defensés una actuació d'una persona que havia comès un assetjament sexual i que així va sortir en l'informe i que se li aplicarien les mesures disciplinàries que corresponguin. Ens va sobtar que el principal defensor fos una dona. Bé, jo crec que era una dona que probablement ja tenia una edat una mica avançada, probablement havia rebut una educació, tenia uns valors que feien que un comentari, podríem dir pícaro, un comentari amb contingut sexual reiterat, doncs era una situació de broma. Això és una broma. No és una broma. Quan la persona afectada no vol rebre aquest tipus de comentaris, això no és una broma. És un assetjament sexual. Per tant, el que jo crec que cal és ampliar aquest concepte, el concepte de l'assetjament sexual. És necessari ampliar-lo, és necessari que tothom tingui clar que l'assetjament sexual no és una situació, no sempre és una situació de violència, de contacte físic, no. Situacions de manifestacions verbals reiterades a l'entorn laboral poden ser constitutives d'assetjament sexual. I això és el que hem de difondre també perquè el concepte d'assetjament sexual estigui clar i es denunciïn situacions que ara mateix no s'estan denunciant.
o no s'estan denunciant suficientment. Bé, doncs amb aquest aclariment final jo donaria per finalitzada la intervenció en l'àmbit de l'assetjament sexual. Faríem el temps de descans i després començaria la meva companya Alicia Dalmau amb el protocol d'assetjament psicològic. Anem a continuar amb aquesta jornada sobre els protocols d'assetjament laboral. Hem parlat del protocol d'assetjament sexual i ara parlarem del protocol d'assetjament psicològic. Per presentar-nos aquest protocol, comptem amb la col·laboració, com altres anys, de l'Alicia Dalmau. Ella és psicòloga, tècnica de prevenció de riscos laborals i treballa a l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral del Departament d'Empresa i Treball. Ella ens farà la presentació del protocol d'assetjament psicològic. Per tant, Alicia, endavant, com vulguis. Molt bé. Vaig a veure si comparteixo la primera. Vale, bon dia a tots, benvinguts. Gràcies per convidar-nos a participar en aquesta jornada. I anem a començar. Com bé us ha explicat el senyor Albert Imaz, vinc de l'Institut de Seguretat i Salut Laboral del Departament d'Empresa i Treball, on estem situats al carrer Sepúlveda 148, aquí a Barcelona. De què s'encarrega l'Institut en general? Doncs d'assessorar a qualsevol persona que ens truqui i ens demani qualsevol dubte relacionat amb el món de la prevenció. És a dir, que no ha de ser només personal de funció pública, sinó d'empreses privades o inclús de qualsevol àmbit, sempre i quan la consulta sigui relacionada amb temes de prevenció de riscos. Donar assistència i suport tècnic en matèria de seguretat i salut laboral. Elaborar estudis i informes en matèria de seguretat i salut laboral. Elaborar, impulsar, divulgar i desenvolupar la informació i els coneixements sobre prevenció de riscos laborals. I organitzar i executar accions formatives pels agents implicats en la seguretat i salut laboral. En el nostre web, que es pot trobar mitjançant aquesta expressió, a la feina Cap Risc, si poseu això a Google, ja us porta al nostre web i allà trobareu la nostra oferta formativa que fem cada any. En relació a l'assetjament psicològic laboral, com ja ha explicat abans l'Albert Imaz, des de l'Institut formem part de la Comissió d'Investigació en casos d'assetjament psicològic laboral, no en el sexual ni per raó de sexe. També elaborem estudis i informes específics d'assetjament psicològic laboral a nivell de Catalunya, no de funció pública, que això ja s'encarrega en un altre organisme. Accions formatives i específiques sobre assetjament, tant la que estem fent ara a funció pública com fora, i publicacions sobre l'assetjament. Quins objectius ens hem proposat? Pues, l'adquisició de coneixements que us permeti diferenciar entre què és un factor de risc psicosocial, entre el que és un conflicte, un assetjament sexual i per raó de sexe, i l'assetjament psicològic. Perquè els efectes són els mateixos per la persona, la sensació d'estrès, de frustració, de desorientació, ve a ser el mateix, però l'origen és diferent i, per tant, les mesures preventives o correctores seran diferents. Conèixer l'estructura i funcions del protocol, els drets, les obligacions, les responsabilitats i conèixer el funcionament del protocol, com es fa una investigació que us trobareu si alguna vegada l'heu d'activar. On trobem el protocol d'assetjament? Pues quan entrem a ATRI, al final de tot, que posa funció pública, cliquem aquí i aquí ens porta un altre enllaç on trobarem els protocols d'assetjament psicològic i els de sexual i per raó de sexe, com ha explicat abans l'Albert. Quina estructura té? Bueno, per fer tota la presentació seguiré l'estructura del protocol, vale? La introducció, declaració de principis, definicions, etc.
a la introducció, perquè m'aturo aquí, és important, no? Moltes vegades és un text que no sé si ens el mirem gaire, però crec que és important per a atenció. Sobretot la primera frase, no? Totes les persones tenen dret a rebre un tracte respectuós i digne a la salut, al treball, a ser tractades amb igualtat i a no patir cap discriminació en el seu lloc de treball. Què vol dir? Tot i que sigui difícil treballar amb alguna persona, es pot discutir, es pot comentar, es pot buscar diferents estratègies per millorar aquesta entesa. Però mai podem permetre'ns perdre el respecte cap a una persona. Mai es pot cridar. No fer insinuacions d'estes boja, tens alguna cosa malament al teu cap, és que no arribes, et falten capacitats, o ignorar les aportacions d'aquesta persona. Sovint se'ns oblida que segons l'article 53 del 6è conveni col·lectiu es recull que la incorrecció amb companys o subordinats, la manca del respecte degut a superiors, inferiors i resta de companys, les ofenses verbals o físiques als caps o càrrecs, així com als companys subordinats, poden ser objecte de sanció. O sigui, hi ha hagut durant anys una certa permissivitat en fer comentaris o de parlar malament de companys o companyes davant d'altres companys o companyes o superiors, o inclús fer alguns mails plens de ràbia, de frustració, en lloc de centrar-nos en el motiu de per què ens sentim tan molestos i en lloc de buscar solucions. S'ha normalitzat durant molt de temps això, poder cridar, poder insultar, faltar al respecte, fer unes insinuacions així una mica indirectes, i tot això s'ha d'aturar perquè és objecte de sanció i perquè tothom té dret a rebre un tracte respectuós. Dels principis que es recull al protocol, destaco el de confidencialitat bàsic per poder treballar aquest protocol. Si no es garanteix la confidencialitat, òbviament, un no s'atreveix a denunciar i això va cada vegada pitjor fins que acaba amb la teva salut. La voluntarietat, respectar la voluntarietat de les persones de participar-hi, i la celeritat. Al igual que l'anterior protocol, aquest també té uns dies per poder donar solució. Em sembla que eren 15 dies, també. És important que al finalitzar els principis també es fa una referència al mal ús del protocol. Si el protocol d'assetjament sexual és difícil activar-ho per la càrrega cultural que portem, el psicològic portem més anys treballant-lo, hi ha més sensibilització, som més conscients de la seva existència i és més fàcil d'activar. Quan parlem d'un mal ús, ens estem referint a fer un ús inadequat per treure un benefici. Sovint ens trobem persones en aquestes situacions, no? Que ja no poden més, que ningú els dona resposta, que ja no saben a qui dirigir-se. Això tenen els seus dubtes, si pot ser assetjament o no. No es considera un mal ús, òbviament. És una persona que està buscant ajuda. Ja s'analitzarà si hi ha indicis o no i si no hi ha indicis, quin ha estat el motiu d'aquesta situació a la que ha estat sotmesa i veure quines mesures preventives es pot proposar. Hi ha persones que venen buscant justícia. Ara veuran que jo tinc la raó, que jo deia la veritat. Això, pues, aquest protocol no és un judici. Insistim molt quan comencem una comissió d'investigació en què es tracta d'una eina preventiva i que el que es fa és una investigació tècnica. És a dir, aquesta persona realment ha estat sotmesa a un cas d'assetjament, perquè s'ha produït aquesta situació, què ho ha permès, què hem de fer a partir d'ara perquè aquesta situació no es repeteixi. Sempre
És una investigació que es fa amb una mirada preventiva. Per tant, no és un judici. Si vens buscant que et donin la raó, probablement et sentiràs que aquest protocol no t'ha servit de res, perquè no és l'objectiu. M'han sancionat injustament, a veure si podem aclarir els fets i reconduir-los. A veure, una sanció és un tema disciplinari que va per unes altres lleis. Aquí mirem si el tracte que has rebut és respectuós, digne, si hi ha hagut afectació a la teva salut o no. Per tant, que tinguem clar on estem entrant quan activem el protocol. Conductes d'assetjament psicològic laboral. Des que l'Eyman va proposar la primera definició, doncs s'han anat modificant aquestes definicions. ¿Vale? L'Eyman inicialment parlava de que havia de ser una conducta que com a mínim es donés 6 mesos. Això ja és un concepte que ha quedat obsolet. L'important és que hi hagi un patró repetitiu. Paraules que sempre es mantenen, no? Tant si anem al Codi Penal com al nostre protocol, pues, la fustigació psicològica, establir un entorn intimidador, fer coses que atentin a la dignitat de la persona, ja sigui per actes, per insinuacions, per mirades, per gestos, per paraules. Ha d'haver-hi una superioritat, una posició de poder, però aquesta superioritat no és jeràrquica. Per això es diu que l'assetjament psicològic laboral, APL, el podem veure tant des de, en descendent, en la jerarquia, com ascendent o inclús al mateix nivell horitzontal. A què es refereix llavors això? Després tornarem a explicar-ho això, ¿vale? Però una situació de conflicte, dues persones estan com en el mateix nivell, estan discutint i totes dues se senten fortes, empoderades en aquella discussió. Pues, imagineu-vos, jo que sé, dos arquitectes i estan discutint un projecte on col·locaran una cosa o una altra. De la diversitat de criteris també s'enriqueix la feina, no? Al final arribaran a un acord. El problema de l'assetjament és quan un ja comença a sentir-se més fort que l'altre per imposar la seva voluntat i l'altre comença a sentir-se humiliat, menystingut. Llavors es genera aquesta diferència de poder que no té res a veure amb l'organigrama de l'empresa, sinó és una diferència de poders a nivell emocional. Jo sento que ja no puc amb aquesta persona. M'està imposant les seves eines, els seus criteris i m'estic sentint atacada. L'Eyman, de totes les conductes o comportaments hostils que va detectar en els seus estudis, els va agrupar en 4 grups. Accions contra la reputació o la dignitat de la persona, accions contra l'exercici del seu treball, accions de manipulació a la comunicació o de la informació i accions que generen situacions de desigualtat. Veureu que hi ha unes paraules aquí que estan en lila. Clar, quan l'Eyman comença a parlar d'assetjament, encara el tema d'assetjament sexual i per raó de sexe, doncs no hi ha la sensibilització que hi ha actualment. Llavors, quan tu fas referència a l'aspecte físic de la persona, pot arribar a ser més un tema d'assetjament sexual, que és el que abans insistia l'Albert Imad, no? Que no és, només són actes agressius de tocaments i tal, sinó que moltes vegades són expressions. Per tant, fer comentaris de mira que castíssima que va, mira quina faldilla, no sé què, doncs podries entrar més per assetjament sexual que no pas per assetjament psicològic. Si em fico amb si qüestiono l'estil de vida de la persona i els gestos, doncs també hem d'anar en compte perquè pot ser psicològic o pot ser sexual. I són dos protocols que funcionen d'una manera molt diferent. I quan baixem a accions que generen situacions de desigualtat, les desigualtats remuneratives actualment tenen a veure amb les polítiques d'igualtat. Per tant, anirien més per discriminació per raó de sexe. Per saber quines conductes són constitutives d'un possible assetjament o no, hem dit
que des d'Atri accedíem a on estan els protocols i en aquest primer paràgraf aquí veiem que posa tècniques i instruments per a la investigació. Vale? Si cliquem aquí ens surt tot un document i aquí surt la llista orientativa i no exhaustiva de conductes constitutives de possible assetjament i la llista orientativa i no exhaustiva de conductes que no constitueixen assetjament psicològic. Aquí, bueno, us he posat resumit els cinc grups perquè és molt llarg i és important que una persona que té dubtes sobre si està patint una situació d'assetjament psicològic es miri aquest llistat i marqui aquelles conductes que creu que ha patit i que miri de veure com ho argumenta, quins arguments, quines anècdotes, quina documentació té que pugui aportar. Vale. En general hem dit que s'agrupen de tipus organitzacional sobre el tipus de tasca que et donen per sobre o per sota de la teva categoria, per exemple, hi ha moltes més, dirigides a les relacions socials de les persones quan fan coses et col·loquen en un lloc aïllat, per exemple, dirigides a la vida personal i privada de la persona, dirigides a les actituds de les persones i de violència física o verbal. Crits, insults, el que abans dèiem. ¿Vale? Què no es considera assetjament? Pues temes que estan més aviat relacionats amb l'organització de la feina. I a vegades que hi ha puntes de treball que es normalitzen i es queden en puntes de treball. I aquella persona pot dir, oh, és que jo estic sent assetjada perquè m'han posat més feina de la que puc assumir. Hi havia una, o sigui, s'ha de veure tot el conjunt si realment hi ha tot un patró de conducta que ho justifiqui o simplement el teu cervell ha crescut tant que el que ha quedat és subdimensionat i cal fer un estudi de càrregues. En aquest cas seria un tema de factor de risc psicosocial. I així els 12 elements que hi ha aquí. A més del que és l'assetjament psicològic laboral, en aquest protocol també es recull la possibilitat que hagis patit una discriminació per un tema racial o ètnic, per les teves religions, per una discapacitat, per edat, per llengua, per opinió, per lloc de naixement o veïnatge o qualsevol altra circumstància personal o social que sigui motiu de que tinguis un tracte discriminatori. Àmbit d'aplicació. Pues, al igual que l'anterior protocol, l'àmbit d'aplicació és tots els empleats i empleades públiques i en cas de que hi hagi empreses externes treballant, pues, ja en el contracte de coordinació d'activitats empresarials s'indica i s'informa a l'altra empresa que tenim un protocol i com funciona aquest protocol i que en cas de que s'hagués d'activar com es coordinaria perquè estiguin implicats en la comissió d'investigació o se'ls passi les conclusions o bueno, tot això queda recollit en el contracte de coordinació empresarial. Competències i responsabilitats en aquest protocol. Bueno, pues està recollit totes les competències i responsabilitats que sovint se'ns obliden una mica o no som molt conscients. Vale? Funció pública, que té, que, quina obligació té? Pues garantir que el procediment d'intervenció i vetllar perquè s'apliqui, rebre les sol·licituds, iniciar, instruir i finalitzar tot el procediment que regula aquest protocol, preparar la informació estadística per lliurar-la després a la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals, fer un seguiment de l'aplicació de les resolucions de les mesures cautelars i de les mesures correctores proposades durant la investigació i assessorar els departaments sobre els aspectes tècnics de l'aplicació d'aquest protocol. La Secretaria General o similars ha de vetllar per la millora contínua de les condicions de treball i perquè les relacions entre treballadors i treballadores guardin respecte a o sigui, es mantingui respecte a la seva intimitat, igualtat i dignitat. Vetllar pel compliment d'aquest protocol, dur a terme les actuacions que corresponguin d'acord amb les seves competències i la resolució de la Direcció General de Funció Pública, vetllar per l'aplicació de les mesures cautelars, vetllar per l'aplicació de les mesures correctores i bueno,
formar delegats i delegats de prevenció. La direcció de serveis o direcció de, serveis territorials o assimilats han de garantir la informació a treballadors i treballadores dels drets que tenen i de les lleis que els emparen, així com de les sancions perceptives i del procediment per formular consultes, queixes i denúncies. I han d'executar les mesures cautelars i, o mesures correctores que es proposin des de la Direcció General de Funció Pública, així com transmetre la informació sobre casos denunciats i resolts al Comitè de Seguretat i Salut Laboral. Cal destacar que es responsabilitzen d'això, de que han d'executar aquestes mesures. La Unitat de Salut i de Recursos Humans, bueno, col·labora amb la comissió, ha de portar tota aquella informació que té que pugui ajudar la comissió a arribar a unes conclusions en una línia o una altra. El Servei de Prevenció participa també en la comissió. La comissió està format per personal de la Direcció General de Funció Pública, per tècnics de prevenció del departament afectat i per la persona que estigui a l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral, que en aquest moment sóc jo. Vale? O sigui que han de portar, han de participar i donar i oferir suport psicològic i mèdic a les persones implicades. La comissió d'investigació fa la investigació, ha d'emetre un informe i una proposta d'actuacions. I la unitat directiva afectada i la resta de comandaments tenen la responsabilitat de vetllar per reduir i eliminar els factors de risc que puguin generar la situació d'assetjament. És a dir, una persona que està gestionant un equip de treball té responsabilitat de vetllar per reduir i eliminar situacions de risc. Com? Doncs començant per la gestió dels factors de risc psicosocial i la gestió de situacions conflictives, que són l'origen. O sigui, no tots els conflictes, afortunadament, acaben en assetjament, però sí que tot assetjament psicològic laboral ha tingut inicialment un conflicte que s'ha anat estenent en el temps i enquistant i empitjorant. I han d'executar les mesures cautelars i o mesures correctores que s'hagin acordat aplicar. Delegats i delegats de prevenció poden acompanyar la persona i assessorar-la, vale? Tant a la persona presumptament assetjadora com la presumptament assetjada. I han de rebre informació sobre totes les sol·licituds d'intervenció, les actuacions i les resolucions adoptades, però no de l'informe, perquè, com s'ha dit abans, l'informe està sota confidencialitat, ja que hi ha dades confidencials. Quines actuacions es recullen en el protocol? Doncs hi ha, per una banda, hi ha actuacions preventives i, per una altra, actuacions d'intervenció. Anem a començar per les preventives, ja que la llei de referència és la llei de prevenció de riscos laborals. Hauria de tenir molt més pes què fem per evitar que una persona arribi a trobar-se en una situació de possible assetjament psicològic a la laboral. Després ja veurem com són les actuacions en cas d'intervenció. Llavors, per què cal prevenir? Doncs perquè ja hem dit que tota persona té dret a un tracte respectuós i digne. Tota persona té dret a la salut en el treball i tota persona té dret a no a ser tractada amb igualtat i a no patir cap tipus de discriminació. La llei de prevenció de riscos laborals obliga a vetllar per la salut de les persones treballadores i els mateixos, bueno, pues, a l'avaluació de riscos psicosocials s'ha d'inscriure en la gestió de prevenció, igual que qualsevol altra especialitat preventiva. Segur que a tothom us sona l'avaluació de riscos ergonòmics, la col·locació de l'ordinador, de la cadira, la de seguretat, vale? Els edificis on hi ha risc de caigudes, de cops, els d'emergència, pues, l'avaluació psicosocial també s'ha de fer, perquè ho diu la llei i el reglament dels serveis de prevenció.
I hem d'insistir en la prevenció de l'assetjament perquè en el mateix protocol es deixa clar el compromís institucional de tolerància zero. Tolerància zero vol dir que hem de prevenir, detectar i resoldre les situacions i vol dir un compromís amb l'erradicació per tal de garantir un entorn adequat per a les persones. Què ens passa a una persona que ha patit assetjament? Per què hem de prevenir? Pues perquè una vegada hi ha hagut la ferida, per molt que la dissimulem, per molt que posem mesures preventives, en aquesta persona sempre hi haurà una ferida. Estarà més visible, menys visible, m'afectarà més o menys, però queda un aprenentatge en l'interior de la persona. Per tant, s'ha d'evitar. Què acostuma a passar a la persona que arriba a un cas d'assetjament? Normalment comencem per una situació dolorosa, no? Hi ha un conflicte, no sóc capaç de trobar solució, no sóc capaç d'entendre amb aquesta persona, em sento fatal, em sento humiliada. Intento diferents maneres de trobar una solució, intento no discutir, intento empatitzar, intento preguntar-li, però no hi ha cap solució que em serveixi. Llavors comencen a aparèixer les creences limitants. Això no té solució, no he estat capaç de trobar la solució i comença a afectar-me al meu desenvolupament personal i a la meva autoestima. Em començo a sentir molt malament, que és el que en psicologia diem la indefensió presa. I això té unes conseqüències a nivell motivacional, a nivell emocional i a nivell cognitiu. De fet, una persona en una situació d'estrès com aquest, la seva capacitat per crear, per resoldre, per pensar, es veu molt disminuïda perquè té tot el cervell més ocupat en aquesta situació de defensa. Per tant, una vegada ja s'ha donat la situació d'assetjament, es genera, hem d'anar molt en compte amb l'estigmatització de la persona i amb la revictimització de la persona. Sempre que es parla d'assetjament, doncs hi ha tantes visions com persones estan valorant aquella situació. Inclús quan parles amb testimonis, doncs també veus tantes situacions i argumentacions com persones entrevistes. I moltes vegades s'acaba qüestionant a la persona que ha patit l'assetjament perquè encara ho veiem com d'una persona feble, que no ha estat a l'altura, que no s'ha sabut defensar, vale? Que són aquestes bones, les paraules ben intencionades que no solucionen que s'ha posat aquí, no? Perquè quan jo veig una persona patir i dic has de ser forta, has de lluitar, t'has de fer respectar, aquesta persona està ja en una situació en la que ja no té eines per fer-se respectar. Ho va intentar aquí i les solucions que tenia a mà no li van servir. Probablement aquesta situació ja s'hagués hagut de portar a un responsable superior perquè els ajudés a trobar un punt d'acord, de trobada i de solució. Però com que això no es va fer, aquesta persona ja està aquí. Per això calen lleis i protocols per ajudar aquesta persona i donar-li eines perquè es pugui recuperar en aquesta situació. Per prevenir, què necessitem? Pues conèixer les fases del desenvolupament d'un possible cas d'assetjament psicològic. I ja hem dit que sempre hi ha una fase de conflicte inicial. Vale? Després ve una fase d'assetjament quan es genera aquest desnivell de poder, la fase d'intervenció de l'empresa i en molts casos el que s'ha vist és aquesta fase de marginació, exclusió de la vida laboral, no? Quan la persona no rep el tracte adequat una vegada s'ha fet la intervenció, independentment de que hi hagi indicis o no que justifiquin que hi havia assetjament o no, és segur que aquesta persona que ha vingut a activar el protocol té un patiment psicològic molt fort i del que no pot sortir sola. Llavors, s'han de proposar mesures preventives o mesures correctores i s'ha d'ajudar aquesta persona a sortir. Per això abans dèiem, no?, el suport psicològic i mèdic que s'ha d'oferir des del servei de prevenció.
Davant d'un conflicte, és molt difícil detectar perfils d'assetjador o d'assetjador o de persona assetjada. S'ha intentat fer estudis. La realitat és que qualsevol de nosaltres, en qualsevol situació, podem agafar un rol o l'altre. No hi ha cap perfil ben definit. Suposo que la pel·lícula del Dr. Jekyll i el Mr. Hyde ja és un exemple, no?, de que podem ser persones molt correctes, molt empàtiques, molt assertives i de cop i volta algú ens descol·loca i surt el Mr. Hyde i ens podem convertir en assetjadors sense adonar-nos ni ser gaire conscients. No sé si us sona l'experiment de la prisió de Stanford. Va ser un experiment en el que es van agafar un grup de subjectes voluntaris que sabien que eren, que participarien en un experiment de rol. A uns se'ls va donar el rol de presoners i a uns altres el rol de guardes de presons. Tothom sabia que podia abandonar l'experiment quan ho considerés oportú. Tothom sabia els dies que durarien, s'havien donat unes instruccions. I lamentablement, al cap de poc temps, els presoners havien baixat de poder, havien assumit que no podien fer res contra els guardes, però és que a més, en el poder, quan tu baixes esglaons, l'altre puja els mateixos esglaons que tu baixes. Amb la qual cosa els policies començaven a sentir-se molt forts i van començar a tenir conductes extremadament violentes. De fet, va ser un experiment que es va haver de tancar sense finalitzar perquè va haver-hi risc per les dues parts. I això, al final, el que demostra és això, no? Que en determinades circumstàncies podem ser víctimes i podem ser assetjadors. Per tant, què ens queda per prevenir? Pues això, vetllar per evitar situacions d'estrès. Què ens posa de mala llet? Què ens posa violents i agressius? Situacions d'estrès. On jo no veig sortida, em poso agressiva, em poso a la defensiva. Per tant, si evito situacions d'estrès, factors de risc psicosocials, les persones estan més tranquil·les i poden parlar més les coses. I sobretot, posar límits als tractes que no siguin adequats. No permetre mai la crítica negativa, la crítica destructiva. Si algú ve queixant-se que és que amb aquesta persona és impossible treballar, vale, posar què hem de fer perquè puguis treballar bé amb aquesta persona. Necessites suport, necessites ajuda, vols que posem una altra persona en l'equip, com et podem ajudar? Però no em serveix que em diguis que és un inútil, que és un vago, que tal. No, hem de buscar solucions i no permetre la crítica destructiva. Què té a veure amb això? Vale? Hem d'anar en compte amb els valors de l'organització. Estem premiant la immediatesa? Estem premiant comportaments no ètics? Hem de veure l'organització. Hi ha absència d'organigrama? Hi ha ambigüitat de rol? Hi ha plantilles subdimensionades? Quan jo tinc una càrrega de feina molt alta perquè el meu lloc de treball està subdimensionat i un company es posa malalt i no ve a treballar, què fem? En lloc de dir, de demanar que posin algú perquè bueno, potser no hi ha la possibilitat, volquem la nostra ràbia cap a aquella persona. Segur que no estava tan malament, és que a la mínima que té algú ja s'està posant de baixa, la qüestiono, la critico i vaig generant un estat emocional. És a dir, quan jo tinc una bronca amb una persona, faig una emoció de ràbia. Però si això no es processa, es queda aquí, vale, en la memòria, i va generant un estat emocional. I li vaig afegint adorns. Cada dia li poso una coseta més, fins que em sento molt allunyada d'aquesta persona. Ja no em ve de gust tractar amb aquesta persona. Vale? Pues hem d'anar veient on està el problema. L'absència d'organigrama. Pues, clar, si no se sap qui fa què, i el nostre cap no reparteix, per exemple, les tasques, sinó que apareix amb un paper i diu, qui vol fer això? Què fas? Quin paper és el teu?
Si l'agafo, sembla que vull quedar-me amb totes les tasques. Si no l'agafo, sembla que vull escaquejar-me. Falta organització. I si això es manté en el temps, sempre hi ha un que assumeix les tasques i acaba amb una sobrecàrrega de feina i sempre hi ha un que s'escaqueja. Bueno, s'ha d'organitzar, és un tema d'organització i de qualitat de lideratge. I la gestió del conflicte. Moltes vegades, per gestionar un conflicte, tota la jerarquia ha d'estar implicada. És a dir, segons el tipus de conflicte, el cap o la cap d'aquell equip de treball ha de ser capaç de portar les persones, dirigir-les cap a la solució del problema. Quan hi ha conflictes molt més emocionals, molt més transcendents, més problemàtics, a vegades persones amb problemes de disciplina, que no venen, que no avisen, el que sigui, això també s'ha de ser molt contundent. O sigui, si hi ha un problema de disciplina, s'ha de gestionar des de recursos humans i s'ha de donar suport a aquell líder, perquè si no, l'altra persona es va creixent, sap que pot saltar-se les normes perquè no passa res, perquè és gratuït, i s'acaba generant situacions també molt desagradables. Per tant, la manera de prevenir valors de l'organització, en la nostra organització tenim el compromís de tolerància zero amb situacions d'assetjament, l'organització, organigrama, claretat de rols, saber què has de fer, un correcte dimensionament de la plantilla, etc., i la gestió de conflictes. Que per aquest motiu, cada any s'ofereix formació sobre comunicació, empatia, comunicació assertiva, gestió emocional, gestió de conflictes, etc. En el protocol en concret es recullen aquestes activitats, no? L'elaboració d'estratègies de sensibilització, planificar formació específica a tots els nivells, difondre informació a través de la intranet i altres mitjans. Abans us insistia l'Albert Imad en que tota aquesta informació que esteu recollint avui, feu difosa, doneu a conèixer, hi ha persones que, mira, a vegades no hi caus que existeix tot això. Pues, tot i que fem díptics, sessions informatives, facs, etc., pues, vosaltres també sou una manera d'arribar a més persones. Elaborar estudis per conèixer la incidència d'aquest tipus de conducta, l'organització i les característiques que presenten i buscar identificadors de la problemàtica i del seu impacte a la salut de les persones treballadores i a l'eficàcia de l'organització. Això ens ajuda a prevenir. Quan més informació, més podem prevenir. Habilitar recursos diversificats per la resolució precoç de les situacions per poder afavorir de situacions que poden afavorir l'aparició de l'assetjament. Realitzar o actualitzar l'avaluació de riscos psicosocials i possibilitar la identificació precoç dels conflictes i establir mecanismes d'intervenció o mediació per l'ús dels comandaments. Passem a la part de actuacions. L'actuació comença amb la sol·licitud de la persona. ¿Vale? Aquesta sol·licitud, al igual que els altres protocols dels que parlava l'Albert Imad, poden venir de la persona que ho pateix, d'algú que és coneixedor, d'un delegat de prevenció, etc. Tot això es recollit en el protocol. Es fa una primera entrevista, perquè a vegades dins de la primera entrevista ja es veu que és un tema de riscos psicosocials, de conflicte. Això no vol dir que no s'hagi de fer res, eh? Però no correspon muntar una comissió per una cosa que ja veus clarament que no és d'assetjament, que és un altre tema. Llavors, això se'n deriva la informació al departament, a la direcció, al servei de prevenció, perquè es posi solució. En cas de que s'accepti a tràmit, es constitueix la comissió de prevenció, vale? Amb personal tècnic d'ergonomia i psicosociologia de la Direcció General de Funció Pública, personal tècnic d'ergonomia i psicosociologia de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i personal tècnic de prevenció i vigilància de salut del departament afectat. Es fa un recull d'informació, la documentació aportada per la persona sol·licitant, la documentació aportada per la unitat afectada. Recordeu que hem dit que recursos humans i servei de prevenció han de col·laborar aportant la informació que tinguin sobre el cas.
i l'entrevista a les persones implicades i els testimonis aportats per cada una de les parts, si s'escau. I a vegades inclús fem, a la comissió es valora fer alguna entrevista més perquè a vegades es detecta alguna persona responsable que estava al cas que coneixia el cas i que no l'han proposat com a testimonis. Bueno, a vegades això es valora de fer. Finalment es fa l'informe amb les conclusions de si s'ha detectat indicis o no i una proposta de mesures correctores per evitar que es perpetuï aquesta situació i que es pugui donar amb altres persones. De cara a la investigació, doncs el que hem dit abans, no? La llista orientativa de conductes que constitueixen un possible assetjament, recordeu el que hem dit a l'inici, que això ho teniu també en l'ATRI, i l'entrevista. En l'entrevista tenim a la persona assetjada per un costat i la persona assetjadora per un altre costat. Tots dos casos poden anar acompanyats de familiars, de persones de confiança del seu entorn laboral i de delegats de prevenció i representants dels treballadors. A la persona que diu estar assetjada, patir assetjament, se li fa una entrevista semidirigida i es poden passar altres qüestionaris, si s'escau, com és el LEAD 60 de Lehman i el Negative Act Questionnaire. I a la persona presumptament assetjadora se li fa una entrevista oberta perquè pugui rebatre les actuacions que ha proposat l'altra persona. En l'entrevista semidirigida que fem a la persona que diu patir assetjament, es segueix aquest model, vale, que engloba les preguntes en 6 grups i que tenen molt a veure amb els factors de risc psicosocial. O sigui, el que hem de veure és que la situació que ens està descrivint no es justifica per un problema de factors de risc psicosocial, que són les exigències psicològiques, el control, el suport social, el rol, si hi ha hagut canvis, inseguretats i altres preguntes que ens puguin venir al cap. Les entrevistes a membres de la unitat, a testimonis o persones amb responsabilitat sobre les parts implicades sempre seran de caràcter voluntari i confidencial, evidentment. L'objectiu és recollir informació sobre els factors de risc psicosocials de la informació o de la unitat o constatar la informació aportada per les parts. És a dir, en testimonis que ens trobem Sí, m'ho va explicar que això li havia passat ja, però que t'ho expliqui no. Estaves allà present, ho vas veure, ho vas sentir. Aquest és el valor del testimoni. Una persona que ha estat present i ho ha vist. I ha vist que la intencionalitat o el context de les paraules podien donar aquesta interpretació humiliant o menystenidora. Però el m'ha explicat, soc coneixedora, no serveix com a testimoni. Llavors, quan ja la comissió ha entrevistat a totes les parts, s'ha de veure en perspectiva els mails, la documentació, les aportacions dels testimonis, valorar si hi ha alguna distorsió cognitiva, una sobregeneralització d'anècdotes o un filtratge. Per exemple, en un cas que recordo, és que sempre ens manipula les dades dels informes que fem. Sempre, que vol dir? Sempre. Vale, anem a veure. En el darrer any, quants informes heu fet? Bueno, un munt, cada setmana en fem 2 o 3. Vale, d'aquests, on no s'han manipulat o s'han modificat dades essencials de l'informe? No, home, aquest any cap. Això que t'expliquem va passar fa 5 anys. Vale. És un tema, bueno, que seria discutible i que s'hauria de valorar amb un responsable superior, però va passar una vegada, és anecdòtic. No hi ha un patró de conducta. Recordem la definició d'assetjament. Ha d'haver-hi un patró de conducta, ¿vale? Ha d'haver-hi algo que es repeteix sempre, és que sempre m'ho fa a mi i no els hi fa als altres.
en aquest cas pues no corresponia. Era un cas anecdòtic, que hi havia una problemàtica de convivència, d'entesa i una certa conflictivitat, sí, però no hi havia assetjament. Ressentiments i pors. Moltes vegades hi ha persones que tenen por, por a alguna conseqüència d'alguna cosa que han fet, que no ha sortit bé. Bueno, també, torno a dir, hi ha un patiment real, però no és assetjament. Compte, assetjament és un delicte, està recollit en el Codi Penal. Per tant, hem d'anar molt en compte quan diem que creiem que hi ha indicis d'assetjament psicològic. Per tant, què s'ha de donar perquè puguem dir que hi ha indicis d'assetjament psicològic? Ha d'haver-hi persistència i repetició. El cas que us acabo d'explicar de la modificació de dades essencials d'un informe havia passat una vegada en 5 anys a unes unitats on cada setmana surten informes. Per tant, ja no es complia. Durada del comportament hostil. No hi ha un mínim de 6 mesos, com antigament es deia, però bueno, que una cosa és que jo tinc una bronca amb tu avui i em senti molt malament, i una altra cosa és que cada poc temps aquest tipus de bronca o de discussió sempre segueix el mateix patró, i si es manté en el temps, doncs no sé, bueno, un temps lògic. ¿Vale? Existència de pauta en les accions i la seva diversitat. Pues té a veure amb això de la persistència, repetició i el patró de conducta que es repeteix sempre igual. Risc per la salut, estrès. Hem d'anar amb compte perquè l'estrès és una situació de defensa o de protecció que surt davant de qualsevol amenaça. Ho comparo sempre amb la febre, no? Davant de qualsevol tipus d'infecció jo faig febre. Però has de saber si la febre ve per una infecció intestinal, si la febre ve per unes angines o la febre ve per no sé, qualsevol altra cosa. ¿Vale? I cada motiu té un tipus de tractament mèdic diferent. Un tipus d'antibiòtic o el que sigui, però és diferent. Tot i que la febre és la mateixa. Amb l'estrès, insisteixo, és el mateix. Però si dic que hi ha assetjament i el que eren factors psicosocials, tot i que apartem aquella persona perquè és un assetjador, els factors de risc psicosocials es mantenen. Per tant, cal aclarir bé el motiu. Ha d'haver-hi desequilibri de poder, perquè a vegades és un conflicte. I les veus, eh? Veus les parts que estan igual de fortes i que s'ataquen per igual. I hi ha un conflicte. Hem de buscar l'origen d'aquest conflicte perquè estan en estat emocional i per això no són capaces de trobar la solució. I hem de tenir en compte que l'existència d'intencionalitat i consciència de les conductes mantingudes en el temps, bueno, l'existència d'intencionalitat és un agreujant, però no és definitori de l'assetjament. És molt important en aquest punt fer el diagnòstic diferencial, ¿vale? Perquè com ja us he dit, l'assetjament es pot confondre amb estrès, amb burnout, amb conflicte, amb assetjament sexual i amb assetjament per raó de sexe. En el cas de l'assetjament, ¿vale? És un fet singular, és dirigit cap a una persona. Hi ha una sobrecàrrega, una infracàrrega injustificada, quan en el cas de l'estrès i del burnout i els factors de risc psicosocial, pues és que tota l'organització, pues hi ha hagut un canvi, hi ha una sobrecàrrega de feina. En el cas de l'assetjament hi ha un aïllament social de la persona, poden haver-hi crits, insults. En l'estrès i burnout trobaríem una persona que té un comportament tirànic, però amb tothom. És el seu tarannà, és desagradable amb tothom i se l'ha d'aturar. Se li ha de dir que això no està permès i seria una falta disciplinària. En l'assetjament psicològic hi ha un mal parlar, hi ha comentaris denigrants. No es pot confondre això amb crítiques constructives, explícites i justificades. És a dir, no és el mateix que em diguin que la meva feina és un desastre, que no hi ha per on agafar-la, que mai faig res bé, així molt negatiu, a que em diguin, mira, aquest informe
Aquesta estructura no m'agrada, vull que me la facis amb aquesta altra estructura. Tens un model en tal lloc, procura utilitzar aquest model, ¿vale? Me'l revisin i em corregeixin les faltes d'ortografia o les expressions. Això és perquè la feina surti bé i, de fet, es treballa en equip per poder ajudar-nos uns als altres perquè la feina surti bé. I el control no justificat seria una altra qüestió que només és específic de l'assetjament psicològic i una altra cosa és la supervisió i control que no afecti la dignitat. És a dir, la persona que està per sobre meu ha de fer una supervisió i control de la meva feina, de si compleixo la planificació, si la qualitat és adequada o no és adequada per reconduir-lo. Per tant, cal veure si m'està controlant només per controlar-me, perquè no se'n refia i perquè em qüestiona, perquè pensa, diu por ahí que m'escaquejo de fer la feina, o m'està fent un control perquè veu que tinc alguna dificultat per complir amb els objectius. L'assetjament psicològic laboral i el conflicte ja ho hem anat dient, vale? Que el conflicte sempre hi és i neix pues, que cadascú tenim valors i interpretacions diferents de la realitat. Però sempre i quan estiguem en un mateix nivell, podem arribar a acords. El problema és quan ja no arribem a acords i un imposa a l'altre. De l'assetjament sexual i per raó de sexe, bueno, pues, a l'assetjament sexual sembla bastant clar que ja és com una violència més... Bueno, pues això de caire molt més sexual i crec que tothom ho tenim més en el cap, però l'assetjament per raó de sexe ens costa molt més veure-la. I darrerament ens hem trobat alguns casos que entren com a psicològic i al final veies un tema de gènere de fons. Bueno, pues, ens cal avançar molt, cada vegada estem més sensibilitzats en aquest tema, però encara ens costa agafar la perspectiva cultural de que hi ha certes desigualtats o certes maneres de fer que es dirigeixen fàcilment cap a una dona i mai es dirigirien cap a un home. Pues, potser en aquests casos seria un assetjament per raó de sexe. I hem dit que la intencionalitat només es considera com agreujant, però no és definitòria. I què passa quan ja arribem a les conclusions? No indicis, sí indicis. I hem dit que el patiment de la persona que arriba a activar un protocol és innegable, és inqüestionable. L'únic que ens hem de qüestionar són els motius que l'han portat a nosaltres a activar el protocol. Llavors, bueno, pues sovint s'arriba a la conclusió de que no hi ha indicis. És molt difícil provar-ho. Abans heu preguntat el tema de la inversió de la càrrega. En el cas de l'assetjament psicològic laboral, la persona que denuncia que activa el protocol és qui ha de portar arguments i proves del que diu que li està passant. En cas de que no hagi, que considerem que no hi ha indicis, igualment hem de fer una proposta de mesures preventives, perquè hi ha un patiment real, hi ha una afectació real a la salut de la persona. Inclús la persona denunciada sovint també té una afectació perquè no s'ho esperava. Vale? Pues també se li ha d'oferir suport psicològic i mèdic si ho necessita i ho sol·licita. I si sí hi ha indicis, es proposarà una incoacció d'un expedient disciplinari i una proposta de mesures correctores, igual que en l'anterior cas. I fins aquí la meva exposició. Vale, a veure, sovint s'enquista la situació d'assetjament i la pròpia enquista d'equidistància i la no mediació a temps genera seqüeles en les víctimes, efectivament. És el que hem dit abans de la imatge aquesta de la cicatriu, no? Quan s'enquista una situació, fem un aprenentatge incorrecte. Ens acostumem a aquesta situació d'alguna manera, vale? Ens dol, però ens acostumem i assumim que no hi ha solucions, el que diem la indefensió apressa.
Per tant, la imatge, no sé si us en recordeu, aquesta imatge de l'elefantet, vale, que explica una història molt trista d'un elefant molt petit que l'aten a aquell trosset de fusta. I com que és molt petit i no té força suficient, i tot i que intenta marxar i desfer-se de la corda, no ho aconsegueix i assumeix que tota la vida viurà atat a aquella corda. I tot i que ha crescut i que ara amb un petit moviment seria lliure, pensa que això mai passarà. Per tant, és molt important quan es donen aquestes situacions donar molt suport des de l'organització, des dels serveis de prevenció, perquè aquesta persona pugui tirar endavant. Alicia, quan comentes que la difusió de rumors malintencionats de diferents tipus per tal de menystenir i afeblir a la persona en concret, això també és assetjament? Fer-ne difusió i ser copartícip també és ser assetjador? Sí. No, clar, el protocol moltes vegades quan la persona l'activa diu jo he estat assetjat per tal persona i investiguem a la persona, el nom de la persona que diuen que és assetjador, però no investiguem a tot l'equip. És un tema difícil, perquè moltes vegades es denuncia la persona com més propera, però la que menys tenia que veure o la que menys responsabilitats tenia amb la situació d'assetjament. Per tant, en aquest cas que em planteges, s'investigaria el nom de la persona que surt denunciada en el protocol. Però he de ser conscients que tots som responsables d'evitar situacions d'assetjament. Si jo m'apunto a aquesta rumorologia, ho estic alimentant. I a més, la persona que està iniciant aquesta conducta d'assetjament se sent reforçada. Oi que sí? Oi que és un... s'escaqueja per tot? Sí, tens tota la raó. I jo em reforço en que tinc tot el poder per tractar-te d'escaquejador, de que mai compleixes, de que ets un mal company, de que ets un indeseable i tothom em va dient que sí, que sí, que sí. El que hem de buscar és solucions. Per tant, no hauríem, vale? El compromís de tolerància zero passa per dir-nos a tots que tots tenim responsabilitat i que tots hem d'aturar els comentaris negatius de les persones que pel que sigui, no ens cauen bé. A veure, en un cas semblant al que has comentat, en el que la persona treballadora s'ha sentit maltractada emocionalment i menyspreada per una persona amb crits i cops a la taula i menys d'un període curt de temps per algú que ha vingut per una intervenció puntual al servei, no és assetjament, però necessita fer alguna cosa a banda de comentar-ho amb algun superior. Què pot fer? A veure, una persona. O sigui, entenc que es tracta d'una persona que està en el seu lloc de treball i ve una persona d'un altre servei a fer una intervenció puntual i tracta el que està en aquest servei amb crits i cops a la taula. Bé, sigui quin sigui l'escenari, més igual que siguin companys habituals o puntuals, mai es pot permetre crits ni cops a la taula. Mai. O sigui, ens hem de centrar en la solució. Quan jo em sento enfadada, quan sento ràbia, és perquè sé que hi ha algun problema, el cervell m'està dient, la part més ancestral nostra, no? El cervell reptilià, m'està dient aquí hi ha un problema i s'ha de buscar solució. Què passa? Quan se'ns activa aquest sistema de defensa, se'ns activa aquest cervell reptilià que només té capacitat per inhibir, per fugir o per atacar. I moltes vegades se'ns dona per atacar, però això no és la solució. O sigui, si jo el que vull és que em posis el títol de color rosa chillón, per molt que em cridis, si no em dius quina és la cosa que tu vols que faci, i em pots cridar, i em pots insultar, i em pots dir de tot, jo segueixo sense saber que vols el títol en color rosa.
Per tant, com a CAPs, no podem permetre que en el nostre equip ningú faci ni crits, ni cops, ni insulti, ni qüestioni, que se centri en dir la solució. Per què t'estàs emprenyant? Què necessites per estar bé? Què penses que cal que fem perquè tu sentis que hem trobat la solució? Anar preguntant, preguntes concretes, i que l'altra persona pues, se centri en la solució, no en aquest crido per cridar, perquè me'n sento frustrat. ¿Vale? Si se determina que hi ha indicis d'assetjament, què passa després? Quines mesures es prenen i què es fa amb l'assetjador? Bueno, el després s'informa a la Direcció de Serveis i a la Secretaria General, pues això, no, el que hem dit, perquè valorin. Hi ha vegades que fan una investigació interna amb més accés a informació i decideixen si inicien un procés, un expedient disciplinari o no. Nosaltres ja fem unes propostes de mesures preventives i estem en contacte amb el Servei de Prevenció. Bueno, ja hem dit que el Servei de Prevenció d'aquell departament està en la comissió, per tant, ha estat al dia de tot el que hem comentat, hem parlat i ja sap en quina línia han d'anar les mesures preventives. Durant molt de temps el que es feia és que la persona víctima es movia de lloc per protegir-la a un altre lloc. Però, clar, això s'ha valorat com que és una revictimització de la persona. O sigui, a sobre que he estat la víctima, a sobre m'he de moure jo. Aquestes coses estan canviant per això, perquè a mesura que van passant els anys, cada vegada pues, es van analitzant més les situacions, anem aprenent i cada vegada tenim més sensibilització. No et puc concretar. S'ha de veure en cada cas. Per què s'ha donat aquella situació, entre quines persones, i en funció de tot això es donen les mesures. Però que hi ha obligació de prevenir, això sí, i que tenen obligació d'executar les mesures preventives. És possible activar el protocol per les seqüeles patides, encara que per fortuna hagis aconseguit un canvi d'excepció? A veure, Albert, em sembla que sempre es pot obrir, oi? Que sí, el protocol? Diria que sempre estàs a temps d'activar-ho. ¿Vale? El cas que t'has de preguntar és amb quin objectiu. Què guanyaré? Ja hem dit que no és que activar el protocol, tot i que diguem que sí que va haver-hi indicis d'assetjament, no és un tema de justícia, ¿vale? És un tema de buscar eines de prevenció. Albert, oi que sempre es podia activar el protocol? Sí, no hi ha cap límit ni cap restricció per activar el protocol i fer la sol·licitud. No hi ha cap límit ni cap restricció. El cas és això, que el protocol al final acaba amb mesures preventives i si em dius que ja has canviat de secció, tampoc veig que t'aporti gaire més. En els casos d'assetjament psicològic, la persona que activa el protocol, igual que en els casos d'assetjament sexual, també és necessari el seu consentiment escrit per seguir endavant amb la denúncia? Sí. Sí, sí, sí. Sí, la investigació, el que és la investigació, la comissió, etc. Si no dona el consentiment i des del Servei de Prevenció es té constància de que hi ha una persona que està patint una afectació a la seva salut per motius de feina, doncs s'haurà de fer alguna avaluació, alguna intervenció, alguna cosa més a nivell global. Recordeu que la prevenció de riscos sempre treballem en l'organització de la feina, ¿vale? He insistit molt en el factor de risc psicosocial, com l'estrès pot arribar a portar conflictivitat i aquesta conflictivitat pot arribar a portar a l'assetjament. La por a les represàlies i de tot tipus fa que sovint no s'actuï a expenses de la pròpia salut? Sí. Quan has perdut la salut? És quan penses, bueno, que podia haver-hi pitjor que això. I una vegada s'ha entrat en ansietat i en depressió, quan ja ets plenament conscient de l'afectació que t'ha suposat,
tot aquest que hi ha representa que no només et falta la salut en el lloc de treball, és que et falta la salut quan estàs amb la teva família, et falta la salut quan estàs amb les teves amistats. I aquestes persones acaben tenint moltes baralles i discussions amb la parella, amb els fills, amb les amistats, i acaben aïllant-se molt socialment. O sigui, és un tema que t'acaba matxacant en tots els àmbits de la teva vida. Per tant, por a les represàlies. Quina és la pitjor represàlia que pot haver-hi? Si ja t'estan faltant el respecte, si ja cada dia t'estan assetjant més. Vale? Llavors, és donar visibilitat a una situació i, a més, donar-li amb un enfocament de solució. Perquè, tot i que és molt desagradable sentir que t'han denunciat per assetjament, clar, és una investigació tècnica, no és un judici. Per tant, al final, la idea és que tant tu com l'altra persona es generi un escenari adequat perquè pugueu treballar amb respecte i dignitat i cuidado de la vostra dignitat. Quan tens una persona amb discapacitat intel·lectual, es pot demanar ajuda per educar els companys a tractar-lo i també perquè aquesta persona no se n'aprofiti de la seva minusvalia per no fer res a la feina assignada. Sí, bueno, les persones que tenen una discapacitat intel·lectual em sembla que tenen uns tutors, no? Aquí a Funció Pública, diria que sí. Potser s'hauria de portar millor aquesta coordinació amb els seus tutors. Per evitar, és molt difícil. T'has activat aquí, Albert? Tens alguna cosa a dir? Sí, sí, sí. No hem tingut casos, denúncies d'assetjament psicològic en el col·lectiu que nosaltres gestionem directament, que és el col·lectiu DIL. Mm. Però algunes consultes, algunes preguntes, alguns dubtes, i evidentment sempre que hem dit que quan es produeix alguna situació que pogués tenir alguna possibilitat de ser considerada assetjament, que contactin amb nosaltres, concretament amb les dues tècniques insertores que tenim a la Direcció General de Funció Pública, per, d'alguna manera, fer el seguiment d'aquest cas, igual que es fa el seguiment de com aquella persona es desenvolupa en el seu lloc de treball. És a dir, forma part del seguiment que hauríem de fer i que fem del personal amb aquestes característiques. Sí, sí. El que no es pot permetre és que corri la idea, ja es generalitzi la idea de que aquesta persona s'aprofita de la seva minusvalia, perquè pot ser un prejudici nostre. S'hauria de valorar, com diu l'Albert, amb les tècniques que aporten aquests temes i que ens puguin orientar. I veure per què en l'equip molesta tant la sensació de que aquesta persona no fa la feina que ha de fer. En què els està alterant el seu ritme de feina, com els afecta. Perquè quan definim el com els afecta, potser podem buscar solucions alternatives. I així no centrem tant l'atenció en valorar la persona. Si fa això, si no fa això, si és un escaquejat de la vida i un aprofitat o no. És que... I en cas d'una minusvalia, clar, no podem valorar-los com ens valorem nosaltres. Hem de tenir en compte els criteris del personal tècnic especialitzat en aquest tema. Suposo que la pregunta, això genera conflictes, ve arran d'això, no? Del cas de la persona amb minusvalia. Bueno, no sé si queda alguna pregunta més per contestar en el xat. Vale, el xat. No hi ha cap pregunta. Tot t'has anat per preguntes i respostes. Hi ha un parell de consultes més, eh? Sí, on? Ah, espera, acaben d'entrar ara. Aquí, en preguntes i respostes, sí. A veure.
Si la persona assetjada decideix iniciar un procediment davant de la justícia, el protocol continua actiu o es desactiva esperant resolució judicial? Albert? En cas que hi hagi una demanda judicial, el protocol no queda aturat. Nosaltres investiguem igualment. El que sí que queden en suspens són les possibles mesures disciplinàries. Però el que és la investigació, com que estem davant d'un protocol tècnic en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals, no queda aturat, no. No queda aturat. Quedaria aturat si hi hagués un expedient disciplinari ja en marxa per la mateixa causa, que de vegades també s'ha donat. Si hi ha un expedient disciplinari ja en curs per aquella mateixa causa, aleshores sí que aturaríem la investigació fins que acabi, però no per una causa judicial. Vale, gràcies. Es pot demanar una avaluació de riscos psicosocials sense fer denúncia expressa, bàsicament per visibilitzar que es donen situacions d'assetjament a la feina. A la teva intranet, si entres a Atenció a Persones i vas al servei de prevenció, molt probablement trobis un paper, un lloc, que posa comunicat de risc. I aquí fas un comunicat de risc que arriba al servei de prevenció i el servei de prevenció es posarà en contacte amb tu per fer un estudi del que els estàs dient. Que crec que estic patint assetjament en el meu lloc de treball i voldria que ho valoréssiu. Que, de fet, seria el primer pas. Primer de tot, contactar amb el teu servei de prevenció. Donar l'opció al servei de prevenció de valorar què està passant i què es pot fer per posar solució ja des d'un inici. El protocol d'assetjament hauríeu d'arribar quan ja la cosa no hi ha manera de solucionar-lo. Llavors fem l'avaluació des de fora. Per tant, l'avaluació de riscos com a tal no podràs demanar l'avaluació de riscos de tota l'organització, ¿vale? Perquè és un tema molt complex, però sí que es pot valorar el teu lloc de treball i el teu entorn laboral. Gràcies, moltes gràcies, Consol. Gràcies, espectador anònimo. Maria, vale, una altra. Recordar que sobre el que heu comentat, que no hi ha termini màxim per activar el protocol, sí pot donar-se el cas que en cas d'una possible incoacció de l'expedient disciplinari la infracció hagués prescrit. Sí, és cert, és cert. El que passa és que separem una mica el que és determinar si hi ha indicis d'assetjament del que és la incoació d'un expedient disciplinari. Són dos aspectes diferents, el mateix tema, però dos aspectes diferents. En tot cas, sí que és important destacar que l'assetjament psicològic està considerat, el TREVEP, està considerat com una falta, ara no recordo si és greu o molt greu, però que té una prescripció molt greu, d'acord. Té una prescripció als 3 anys. Per tant, durant 3 anys, aquella falta molt greu estaria vigent i una investigació i una determinació d'indicis podria portar a un expedient disciplinari. Molt bé. El xat ens han dit que és que surt com a deshabilitat. El cas és que han pogut fer aquí les preguntes i ja els hem pogut respondre. Gràcies a tu, espectador anònimo, que no sabem qui ets. Gràcies a tots. Espero haver-vos aclarit alguna cosa. Albert. Sí, només ens queda donar-vos algunes estadístiques i alguna explicació de quines han estat les dades des de l'any 2015, que és quan aquest protocol d'assetjament psicològic el comença a gestionar la Direcció General de Funció Pública. Abans, els casos d'assetjament eren estudiats i investigats per cada departament. Allà on es produïen, el departament corresponent els investigava. A partir de l'any 2015, amb l'aprovació d'aquest protocol del que hem parlat, és la Direcció General de Funció Pública. I podem oferir unes estadístiques de com ha evolucionat aquest protocol. Comparteixo
Bé, començaríem, com he dit, per l'any 2015, que és el primer any que la Direcció General de Funció Pública gestiona directament aquest protocol, investiga i proposa les mesures apropiades en cada cas. En l'any 2015 arriba a la Direcció General de Funció Pública un total de 42 sol·licituds d'aquest protocol. Es fa una primera tria a partir d'una entrevista prèvia. El primer que fem és mantenir una entrevista prèvia, no dintre de la comissió d'investigació, sinó una entrevista prèvia amb la persona sol·licitant per veure si d'allà pot sortir una investigació i realment hi ha indicis de que allò pot conduir a una situació d'assetjament o no. Hi ha casos en què ja de seguida, en aquesta entrevista prèvia, veus que no. És a dir, quan et ve una persona i et diu no, és que jo el que vull és canviar de lloc de treball perquè aquí no m'hi trobo bé. Bueno, escolti'm, això no és assetjament. Això no és assetjament. O n'hi ha altres que, no sé, situacions múltiples, no? Escolti, miri, és que a mi m'han fet una adaptació de lloc de treball i no es compleix. Bueno, això seria un incompliment, evidentment, de la llei de prevenció de riscos laborals, però probablement no és una situació d'assetjament. És a dir, que es fa una primera tria de totes les sol·licituds que arriben i algunes no s'admeten a tràmit i altres sí que s'admeten a tràmit. Les que s'admeten a tràmit s'investiguen. Per tant, l'any 2015 tenim 42 sol·licituds, de les quals s'admeten a tràmit 26 i no s'admeten a tràmit 16. D'aquestes 26 que sí s'admeten a tràmit i sí s'investiguen, tenim que hi ha indicis en un cas, un 6%, hi ha indicis però insuficients en 6 casos, un 37%, hi ha manca d'objecte, és a dir, després de fer tota la investigació, d'analitzar les proves, de parlar amb els testimonis, veiem que allà no hi ha en absolut res que pugui acollir-se a la definició d'assetjament i, per tant, no hi ha lloc a unes conclusions en l'àmbit de l'assetjament. Aquests serien 7 casos, un 44%, i, finalment, altres motius, altres situacions diferents que no són assetjament, en 2 casos, un 13%. Abans de passar al 2016, sí que és interessant que, com l'Alícia ens ha explicat molt bé, perquè una situació sigui considerada assetjament psicològic, evidentment ha de complir una sèrie de requisits que ella ens ha explicat. Però jo diria que encara hi ha un aspecte molt important, i és que tot allò s'ha de poder demostrar. Com dèiem abans, en aquest cas, en aquest protocol, la inversió de la càrrega de la prova no existeix. Per tant, aquí sí que cal demostrar que allà s'ha produït una situació d'assetjament. I ha de quedar demostrada d'una manera sense cap tipus de dubte, sense cap mena de fissures. Per què? Perquè estem parlant d'una situació que probablement portarà a un expedient disciplinari i una sanció, però és que també podria portar una demanda penal davant d'un jutjat, perquè estem parlant d'un delicte. Per tant, per afirmar amb rotunditat que allà hi ha una situació d'assetjament, ha de quedar absolutament comprovat. Per això, de tots els casos que s'investiguen, molts, una part, no arriben a ser considerats com a indicis d'assetjament, perquè no s'ha pogut demostrar suficientment, contundentment i sense cap mena de dubte que allò era una situació d'assetjament. Moltes vegades, les versions, evidentment, de la persona presumptament assetjada i de la persona presumptament assetjadora són versions absolutament contradictòries. Absolutament contradictòries. Per tant, hem de recórrer a les proves documentals, hem de recórrer als testimonis d'una i altra part per arribar a aconseguir una visió objectiva possible. A partir d'aquí és quan podem determinar si existeixen indicis o no. Però hem de poder determinar-ho amb una absoluta certesa.
Sí, Albert, se't sent malament. Us donaria les dades de l'any 2016. L'any 2016, com... Albert. 58 casos d'assetjament psicològic. Hem passat de 42 a 58. Dels quals s'admeten a tràmit 38 i no s'admeten a tràmit 20. És a dir, s'admeten a tràmit aproximadament 2/3 parts i no s'admet a tràmit 1/3 part. I el resultat de la investigació ens dona que hi ha 6 casos amb indicis d'assetjament. Es donen 19 en els que no hi ha indicis, 3 casos amb indicis insuficients i 2 casos amb manca d'indicis. Per tant, com veieu, els casos que arriben a una conclusió d'indicis continuen sent relativament pocs, perquè són aquells en què es pot afirmar amb seguretat i amb rotunditat que ha existit un assetjament psicològic. Pel que fa a l'any 2017, tenim un total, una altra vegada, de 42 casos, dels quals s'admeten també aproximadament 2/3 parts, 26, i no s'admet a tràmit, perdó, aquí és al revés, s'admet a tràmit 1/3 part i no s'ha admès a tràmit aproximadament 2/3 parts. D'aquests, trobem que hi ha indicis d'assetjament en 2 casos, no hi ha indicis en 11, hi ha indicis insuficients en 1 cas, manca d'objecte en 1 altre cas i un desistiment. Què és un desistiment? Un desistiment és quan la persona que sol·licita la intervenció en el curs d'aquesta investigació, en el curs del procediment, diu que es vol retirar, que vol deixar. Aleshores, se li demana que faci aquesta petició per escrit i, en el cas, s'arxiva a petició de la persona que va fer la sol·licitud. Pel que fa a l'any 2018, tenim un total de 43 casos, dels quals s'admeten a tràmit 16, perdó, s'admeten a tràmit 37 i no s'admeten a tràmit 16. I d'aquests que s'admeten a tràmit, detectem indicis d'assetjament en 7 casos, indicis insuficients en 3, manca d'objecte en 8. Albert. Albert. En 3 hi ha altres situacions diferents de l'assetjament. Albert, no em sents? L'últim any del qual tenim estadístiques, perquè el 2021 no ha acabat, per tant, donarem les dades de 2019 i 2020. L'any 2019 hi ha un total de 56 sol·licituds. Com veieu, ens movem al voltant de una xifra entorn de 50 o més casos, 50 i escaig, que ja ha estat superada aquest any 2020. En l'any 2019 s'admeten a tràmit 29, perdó, sí, s'admeten a tràmit 29 i no s'admeten a tràmit 27. El resultat de la investigació ens dona com a resultat 4 casos amb indicis d'assetjament psicològic, un amb indicis insuficients, 2 amb manca d'objecte, 17 en els quals no hi ha indicis, i 3 amb altres situacions diferents de l'assetjament. Fins ara hem tingut les dades estadístiques d'anys, podríem dir, en una situació de normalitat. L'any 2020 no és un any en situació de normalitat. Tot i això, fixeu-vos que l'any 2020 tenim un total de 39 casos, 39 sol·licituds, el qual no deixa de ser una mica curiós, tenint en compte que durant una part d'aquest any 2020 estem en situació de confinament i una altra part ja tenim més presencialitat en el lloc de treball, però amb unes restriccions també importants i amb una implantació del teletreball de manera generalitzada. Doncs tot i així tenim 39 sol·licituds.
per assetjament psicològic. D'aquestes sol·licituds, trobem que hi ha indicis únicament en una i en la resta no hi ha indicis. Aquestes sol·licituds que es donen en època pandèmica, en època de confinament, el que es produeix és un canvi una mica en la tipologia de les sol·licituds. Un canvi perquè aquestes sol·licituds obeeixen més a problemes d'organització del treball durant aquesta època de pandèmia, de presencialitat en el personal considerat essencial, de teletreball en la resta, i aquesta situació, aquesta nova organització, dona lloc a situacions conflictives i a situacions de conflicte interpersonal, ja sigui entre companys o entre treballadors i treballadores i els seus superiors jeràrquics. Per tant, la tipologia dels casos que ens arriben canvia una miqueta i ens trobem davant de, fonamentalment, situacions de tipus organitzacional, d'organització del treball, que no poden ser considerades situacions d'assetjament psicològic, per molt que generin conflictes i que aquests conflictes afectin la salut i la seguretat de les persones. Això és el que explicaria, primer, que en una època de confinament i de poca presencialitat tinguem ni més ni menys que 36 sol·licituds i explicaria que en tan poques, només una, es pugui determinar que ha existit una situació d'assetjament. Amb això acabem les dades dels anys complets. Us puc avançar que l'any 2021 és un any que implica, que suposa el rècord absolut de sol·licituds. Anem per 62. 62 sol·licituds són moltes sol·licituds. Perquè, a més, encara queda pràcticament un mes i encara podem superar aquesta dada de les 62. Aquest número tan important ens indica que continuen aquestes situacions de conflicte organitzacional durant una part de l'any, almenys fins a l'estiu. Hem tingut una situació de teletreball bastant generalitzada, encara que hi havia presencialitat, però una situació de teletreball bastant generalitzada i a partir de després de les vacances d'estiu tenim ja una presencialitat més important. Però és curiós que en aquesta situació, encara amb restriccions, tinguem l'any que més sol·licituds s'han presentat en tota la història del protocol a funció pública. Continuem detectant exactament les mateixes característiques. Conflictes d'organització. L'organització del treball, del teletreball, de la presencialitat i conflictes relacionats a vegades amb la vulnerabilitat de les persones, situacions que no s'havien donat abans i que ara, en l'època de pandèmia, de teletreball, etc., doncs sí que s'han donat. Per part meva, a part de dades estadístiques, finalitzaria aquí. Deixo de compartir. I si teniu alguna qüestió relacionada amb aquest tema, que veig que hi ha alguns comentaris que agraeixen a l'Alícia tota la informació que ha facilitat. I aquí veig una pregunta que diu: si una persona ha viscut una situació d'assetjament i ha canviat de feina, podria demanar suport psicològic? Entenem que ha canviat de feina dins de la Generalitat o fora? Si és dins, jo crec que sí que podria demanar aquest suport. Si està fora de l'àmbit de la Generalitat, aleshores ja no. Eh,
La resta de comentaris que veig són d'agraïment per la jornada. Moltes gràcies. Sembla ser que no se m'escoltava bé. Algunes persones han dit que no se m'escoltava bé. Albert, és que tu no m'escoltes, oi? Ara no et sento, tu, Alicia. No em sents. I no estic desactivada. Ara? Ara sí. Ara? I em sents ara? Sí. Pues és que hi ha hagut un moment en què no sabem per què has començat a estar com si estiguessis molt lluny del so i jo t'intentava parlar i t'estaven enviant missatges i t'hem sentit però lluny, suau. A veure, s'ha sentit, eh? Però no sé què ha passat amb el soroll. Misteris de la electrònica i la informàtica, no sé. Sí. Bueno, ja dic, si no hi ha més comentaris, sí, és veritat que m'he tret els auriculars i el micro, però normalment, amb això, tant la veu com la... O sigui, tant el que escolta com el que parla, no hi ha problema. Llavors, sí que m'he tret els auriculars i el micròfon, però en principi tot hauria de funcionar correctament, malgrat pues això. No. Bueno, ho lamento. Si teniu alguna dubte, si alguna cosa ha quedat en el tinter, doncs endavant. Molt bé. L'últim comentari que veig és que s'ha sentit fluixet. Sí, però se sentia. I que ha estat interessant i que faran difusió. Moltes gràcies a tothom. Si no hi ha més comentaris, donaríem per finalitzada la jornada, fent-vos, això sí, per darrera cop, per darrera vegada, i ho hem fet unes quantes, el prec, la petició de que feu difusió de l'existència dels protocols, de com arribar a través d'Atri. És molt fàcil. Si no és possible a través d'Atri, doncs podem buscar altres vies. I això, que feu difusió, que feu de missatgers, de difusors d'aquests dos protocols. I res més. Moltes gràcies per la vostra participació. Moltes gràcies, Alicia. Moltes gràcies a l'escola. I fins una altra ocasió. Nosaltres fem aquesta jornada cada any, doncs serà fins a la propera ocasió. Adéu-siau i fins una altra. Fins una altra.